sempre i quan la defensa tingui una posició adoptada dintre d'aquest semicercle, els atacants tenen llibertat per entrar a cistella sense haver-se de preocupar de que se les castigui amb una falta personal. I finalment l'últim canvi important és el fet de que les possessions de pilota, aquests famosos 24 segons, en algunes circumstàncies, i és que quan el rellotge de possessió estigui per sota els 14, és a dir, 13 segons o menys, quan hi hagi una situació que faci tornar el rellotge a la possessió completa, ja no serà a 24 segons, sinó que els equips disposaran només de 14 segons per acabar els seus atacs. Aquestes són les coses, doncs, que a diferència de temporada passada, les novetats que més influiran en el joc, sobretot a la línia 6-25, a 6-75 ara mateix, i segurament aquestes possessions més curtes que afavoriran el treball defensiu perquè no donaran 24 segons més a l'atac quan aquestes estiguin a punt d'esgotar la possessió. Doncs bé, aquestes són les variants a nivell de reglamentació. Anem a parlar de les variacions a nivell de plantilla que ens presenta Cadí-la-Seu i una mica a veure què donarà de si aquesta temporada, David. Doncs bé, Cadí-la-Seu, com bé tots sabeu els que seguiu de prop l'actualitat de l'equip, ha mantingut tres jugadores respecte al bloc de l'any passat i altres per diferents motius, algunes perquè no s'han pogut retenir al club perquè han tingut ofertes que no es podien igualar a nivell econòmic i altres, doncs, perquè no s'ha considerat continuar amb elles. Hi ha hagut una renovació força important i amb jugadores que en principi en la seva majoria són jugadores contrastades a la Lliga Femenina. Així han arribat aquí a la Seu noms com la d'Estou Traoré, que és una jugadora amb experiència a Lliga Femenina, noms també com Laura García, que diu ella, una jugadora que portava molts anys jugant al màxim nivell a un club tradicional com és Canoe i que ha canviat d'aires, jugadores com Jael Freixenet, que també és tota una garantia en aquesta Lliga, i jugadores com Vanessa Blé, que tot i ser una jugadora molt jove, té un gran potencial i ha demostrat ja en els anys que porta jugant a Lliga Femenina el seu potencial, sobretot des del punt de vista físic. Sí que ha de millorar encara molt en aspectes més tàctics de joc, però és una jugadora molt jove i amb un talent físic molt, molt important. Últimament també s'ha unit Katia da Silva, que també és una jugadora que ja havia estat a la Seu i que també té una gran experiència a Lliga Femenina, i al voltant d'elles, doncs, també novetats de jugadores més joves, de jugadores amb força talent, de jugadores amb força projecció i que estan donant un aire important al Cadí, que ja va fer una aposta important l'any passat per aquesta sang nova que té ganes de fer-se un nom a la Lliga, que té ganes de treballar a partir del treball, com són dos jugadores com Patricia Berciano i Celia Menéndez. Per tant, hi ha una barreja de jugadores que coneixen la ciutat, com l'Elsa Donaire, com la Rosita Pérez i la Lisette Castillo, tanmateix, que va una gran temporada l'any passat, i jugadores noves, contrastades a la Lliga, i altres que tenen fam de voler-se fer un nom, de voler créixer en aquesta competició i que han entès, doncs, que Cadí-la-Seu, que aquí la Seu d'Urgell és una bona oportunitat per fer-ho. Per tant, una barreja que entenem prou interessant i que pot, s'aconsegueix conjugar bé, donar, pensem que, molt bon resultat en aquest estil de joc també que ja es va imposar l'any passat a Cadí-la-Seu, de joc alegre, joc ràpid, joc viu, sense especulació. Jo penso que és una bona barreja que pot portar bons resultats aquest any també. Molt bé, David, doncs fes-te aquesta entrada més perfecta, l'anàlisi de tot. Doncs anem una miqueta així amb dues pinzellades perquè queda un minut i mig perquè comenci, doncs, aquesta temporada i es posi la pilota en joc. D'una mica aquelles prèvies pronòstics de la Lliga, calendaris. Un Cadí-la-Seu amb un calendari aquest any amb un inici molt exigent per la quantitat de partits que jugaran a poc plaç i perquè hi ha hagut d'aquesta plantilla que ens deia el David dues jugadores que s'han incorporat fa una setmana, sí, no? Això pot ser una mica més dues jugadores que estan creades a poder ser o a tenir un cert rol important perquè són dues jugadores interiors com Franciel i Astu Traoré, i això pot condicionar aquest inici de temporada, que lògicament és molt important, sí, perquè són molts partits de la nostra Lliga, per dir-ho d'alguna manera. Exacte, no? aquí hem començat sempre jugant contra els Ribas, Ros Casares, Perfumeries, i eren partits que ja s'havien de competir però no eren la Lliga del Cadí, aquest any que semblava que t'allargaven una mica la posta, sí, a punt, no? Tenies unes setmanes més potser de pretemporada, i aquest any, doncs, ha hagut de fer la feina ràpidament, però sobretot per aquesta incorporació de Franciel, Nascimento i d'Astu Traoré, que estaven involucrades amb el Mundial. I això, doncs, ha fet que aquestes hagin hagut d'accelerar molt la seva combinació i coordinació amb la resta de jugadores. Anem a veure, és un partit important avui. Pues a veure, davant trobarem avui un Untarribeirun que a més ha sigut una mica l'antítesis de Cadí-la-Seu, Exactament. Han mantingut el bloc, ells tenen els deures fets de l'any passat i han incorporat, a més, pensem que amb força encert, tres jugadores només. Una base americana, Tasha Lacey, que és una jugadora molt, molt física, molt, molt dura, que juga molt bé l'1 contra 1, amb molt de cos,
important aquesta incorporació, una veterana de la Lliga com és Marina Ferragut, que és una jugadora d'interior de les que juga per fora amb molt bon percentatge de tir. Ara veurem amb el 6-75 baix, si s'ha ajustat, però sempre hi ha una jugadora que jugava de cara, que obria molt les defenses i que es deu complementar molt bé amb l'altra incorporació, l'altra americana, Danielle Michelle Burton, que és una jugadora interior molt, molt forta físicament, una jugadora no molt alta però amb una corpulència enorme, amb molt de pes, potser està per sobre dels 100 quilos, amb molta presència interior, i que serà difícil d'aturar perquè les nostres interiors no són d'aquest tarannà. I a més amb Katia Bauman d'una 2 metres que costa d'aturar. O sigui que avui a veure com respon el físic poderós contra la velocitat d'agilitat, no? Concretament és una batalla important amb models de joc o models de jugadora molt contraposats. Per una banda els 2 metres i els 100 quilos de Michel, i els 2 metres de Bauman davant doncs, de la mobilitat de Traoré o de mobilitat de Nascimento, l'agilitat d'aquestes jugadores interiors de Cadí que bueno, presenten una batalla interessant per la diferència d'estils. Doncs bé, això, com bé ens deia també el David amb aquest anàlisi, previ, està a punt de començar. Tenim els cincs inicials, David? Sí, per a Cadí la Seu jugaran Rosa Pérez de base, Laura García de 2, amb l'Elisset Castillo de 3, i per dintre la Vanessa Blé i l'Estudio Traoré, dos dels jugadors que més temps han tingut per incorporar-se. I per part de Riberun, doncs jugaran en Raixa Leixi al base, jugaran Càtia Bamenda i Amra Dapo, Càtia Bamenda per dintre, Amra Dapo i Maria Revuelto per fora, i a dintre, com dèiem, Bamenda en els 2 metres i la Marina Ferragut, un 4 una mica d'aquests moderns atípics. Veiem un equip de Cadí relativament baix, per tant, a veure si apostem per velocitat i ritme, contra un equip més poderós en quant a apariència física inicial, no? Correcte. De Rondarribia. Doncs bé, la temporada 2010-2011 acaba de començar, la primera posició per l'equip verd basc, i Marina Ferragut, que ha agafat la seva distància, en aquest cas... L'antiga 3, sí, 3 punts. Si hagués sigut de 6-25 seria de 3, però amb la de 6-75 ha sigut de 2, i aquí és on realment fa mal o fa molt mal a Marina Ferragut, no? Sí. Condicionar els espais. Sí, perquè ella obre molt la defensa i té molt bona mà per aquests llançaments de fora. Primer atac d'on arriba, primers 2 punts del partit, i ataca, que diu la seva, Vanessa Blé, pilota interior, jugant amb Laura García, Lisset Castillo, que sí que juga a la línia de 6-75 de 3 punts, falla el seu tir, va aventant amb el rebot, i l'Assi a la transició. Com deia el David, una jugadora de potent 1 contra 1, elèctrica, típica negra americana. Sí, sí, típica 1, negra americana, forta. I ara doncs, aquesta diferència física, veiem que ens pot anar, ens està castigant amb aquest primer rebot ofensiu de Dapo, amb el tiro fallat de Revuelto, s'ha fet amb el rebot finalment Laura García, una jugadora que està cridada que si a poc agafi una mica situï clarament doncs, a tenir molt bon rol entre aquest equip, perquè va ser, recordem, la MVP nacional de l'any passat. Correcte. I mentrestant Cadí la Seu, que ja ha iniciat el seu tanteig amb Vanessa Blé, que ha aprofitat la seva mobilitat contra doncs, els dos metres de Bàbida. Contra les més estàtiques des de Bàbida. Un altre llançament, ara sí de 3 de Marina Ferragut, que en aquest cas no entra, i rebot per Lisset Castillo, que treu el contraatac, apostant per la ràpida de l'interior. A desgastar, eh? Sí, sí, sí. Hi ha una transició molt ràpida de Vanessa Blé, a veure si Cadí la Bàbida és capaç de seguir-la per mirar d'aprofitar aquestes transicions ràpides dels interiors. O una mica les característiques de les interiors de Cadí, tret de Càtia da Silva, tant Nascimento, sí, o Franciel, li direm, com a Traoré, com Blé, és de guanyar les transicions amb la seva velocitat, eh? Correcte, i a més amb també jugadors exteriors ràpides i bones passadores en la transició, això ha de ser una característica important de Cadí durant tota la temporada. Doncs bé, 2-2, empat el marcador electrònic del Palau d'Esports amb aquesta primera tarda de Lliga Femenina, en aquest cas de diumenge, pilota per Cadí la Seu. Rosa Pérez connecta amb Laura García, que canvia la pilota de costat, sempre per molt lluny de la línia 6-25, amb Lisset Castillo, Rosa Pérez, que se recolzarà amb Estú Traoré amb un bloqueig directe, segueix Rosa Pérez, la defensa de l'Assi, i Peus, i ara anem amb aquesta nova normativa. Exacte, hi ha hagut Peus, que normalment donava una nova possessió, però com que quedaven 4 segons de possessió només, eren menys de 14, per tant, ara Cadí tindrà 14 segons per acabar l'atac. Pilota de banda per Cadí, Lisset Castillo, que connecta amb Astú Traoré. Traoré canvia, Laura García, la línia de 3 punts, direm ara, més que la distància. Volia contactar Rosa Pérez amb Astú Traoré, defensada per Ferragut, interceptada la pilota per les basques, i Blasi, que juga transició, coast to coast, com diríem, el seu poder físic, guanya Rosa Pérez, i primers 2 punts de la jugada nord-americana de l'Ondarribia. 2-4 a l'electrònic. Traoré, de 3, clarament de 3, i sí, el clava la senegalesa, que era una de les seves armes l'any passat quan jugava amb Girona. Doncs ara mateix Ferragut estava separada d'ella i ha marcat territori dient Traoré, com ho vam dir, que d'aquí també podem fer mal i ens hauràs d'agafar més a prop. Estem veient clarament doncs, com vol d'arribar a fixar les posicions interiors, però la mobilitat de les dues jugadores africanes de Cadí, Blé, Traoré, anticipant, retornant, molta activitat, sí, molta amb la seva agilitat. No eh? Podem estar defensant per darrere, hem d'estar arriscant en defensa, forçant males passades, perquè si no, si ens quedem darrere aquestes jugadores tan altes i tan físiques,
elles poden passar malament en defensa. Atac per Cadí per continuar engreixant. Salora García de dos, amb una distància relativament còmoda, mitja distància, el rebot ofensiu de Vanessa Blec, i va i recupera Rosa Pérez a la línia de 3, el triple de la catalana, falla Rosa Pérez, i ara sí el rebot per Bavenda, però de on ja veiem un Cadí la seu que no concedirà avantatges per foc físic que hi hagi, eh? Exacte, sí, sí, la veritat és que la lluita de l'any passat es manté aquest any, amb tot i les incorporacions. I ara Revuelto guanya la posició, falla quasi incomprensiblement un tiro prop de l'aro, connecta amb l'Asi, ara de 3 Revuelto quan ha agafat el rebot ofensiu, falla, i el rebot per Lisset Castillo, que domina el rebot i creu falta. És la segona falta d'equip d'Hondarribia, una per Revuelto i aquesta que cau en la veda, en Lazy, que és la seva primera falta personal. Per les característiques de Lazy ens aniria relativament bé que hagués d'anar a la banqueta, sí, per falta o per algun, sí, condicionant, eh? Sí, sí, perquè l'altra base de l'equip és més de les nostres, del nostre, ens va millor, vaja. Està pels condicionants, eh, de joc. Ara Rosa Pérez ha forçat un bon 1 contra 1 després de recolzar-se amb el bloqueig de tir, no va falta per l'Hondarribia, els altres consideren que no era acció de tir, però és important, 3 sí, sí, minuts de joc, 3 faltes, 3 faltes, sí, això marca bastant, perquè segurament amb aquesta defensa física també serà important poder anar a la línia de tirs lliures ràpidament per qüestions de bonus de faltes. Lisset Castillo, el típico contra de la cubana, busca l'espai, guanya la posició, 7-4 per Cadí la seu, més 3, 3 minuts, 15 segons transcorreguts d'aquest primer quart, i Cadí la seu dominant almenys en inici el marcador. Blé defensant clarament i agressivament a Bavendam, li pot per velocitat. Ara va llegint molt bé on arribi el pal baix amb Dapo, que és molt més física que les nostres jugadores exteriors, i estan, fa dos o tres atacs que insisteixen en aquesta posició, però l'activitat defensiva d'aquell dificulta aquestes connexions. Sí, ella ara Lisset ha llegit molt bé el tall, ha intentat posar-se per davant, no ha pogut recuperar, però almenys ha tocat la pilota per enviar-la fora. Va aventant el pal baix, el doble ajuda, i Cadí que recupera, eh? Molt bona activitat defensiva de Cadí la seu, el contraatac Rosa Pérez amb Traoré, Traoré que finta força i entra, i dos punts de la senegalesa, eh? Transició, joc alegre, el patró segueix sent el mateix. Sí, a més, si ens n'ha donat, les dues interiors d'on arriben no havien travessat ni la línia de 3 punts quan Traoré ja estava fent el bàsquet. Ablesa esparalla clarament amb Bavendal pel baix. Ara a Ferragut vol jugar l'1 contra 1 de peus i pilota dintre de la veterana Ferragut. Aquest qui ha dominat una mica de les llaunes de l'Hondarribia, eh? Sí, sí, aquesta nova jugadora té molta experiència i sap quan sap variar el jugar dintre, jugar fora, aprofitar el seu cos. El seu ganxet, que ja és raro veure'l, eh? Atac de Cadí, 9 a 6, Lisset Castillo. Lisset Castillo vol connectar i connecta amb Astu Traoré pel baix. Astu Traoré es fa el forat. Guai, quina agilitat de la senegalesa, eh? 7 punts de la senegalesa ja, eh? S'ha buscat un forat per sota els braços de Bavendam i ha trobat bé la cistella. La veritat és que està agafant el rol de jugadora important que s'espera d'ell. Exacte. 11 a 6, Cadí més 5. Bavendam jugant la superioritat, les ajudes, força les ajudes de Cadí. Revolto que se'n va, falla el tir de 2. Rebot per Lisset que juga el contraatac. No veu clarament, segueix Lisset, acabarà. Acabarà la cubana. Ai. I ha fallat la cubana i ara falta... Falta en el rebot. D'intensitat, eh? D'agressivitat, eh? Falta de Traoré. Però molt bona actitud inicial de Cadí la seu. Molt bones vibracions, eh? Sí, sí, la veritat és que estem jugant amb molt ritme. Moltes defenses, moltes ajudes interiors. Ara mateix ha estat Laura García qui ha anat a ajudar la situació de Bavendam interior, aquest bot que acostuma a fer la jugadora alemanya. I bé, estem arriscant potser els tirs exteriors, però ara com ara, doncs és l'aposta que fem per defensar bé les boles interiors. És que possiblement amb la línia allunyada de 6, de 3 punts, que estigues... i baixarà moltíssim el percentatge, crec jo, almenys inicialment de l'efectivitat. El risc que prens és menor, perquè ja no són 3 punts que et poden fer. I nova recuperació de Cadí, perdó, Andreu. Astu Traoré, que surt potent, i acaba. La senegalesa està fent una demostració de poder, eh? Molt bé, molt bé. 13 a 6, 9 punts d'Astu Traoré, amb un inici fulgurant de la sí, picana. Sí, sí, molt ràpida, aprofitant la seva mobilitat i la seva rapidesa davant dels pivots. Molt motivada, eh? Sí, molt. Ferragut, defensada per Traoré, lluny de 3 punts ara. Laisi, a l'1 contra 1, repès, vol fer un full lloc, l'americana se'l fa, guanya perfectament l'1 contra 1, 2 punts de Laisi. 13 a 8, Cadí més 5. Bon inici de partit, dèiem. Rosa Pérez connecta amb Lisset Castillo per iniciar un nou atac estàtic. Lisset Castillo busca les posicions de les pivots, no ho veu clar. Rosa Pérez de 3 punts, li cau sobre l'Eix, ha buscat molt bé la falta, molt intel·ligent, és important, eh? És important aquesta falta, la finta, l'Eix que ha saltat a tapar i Rosita li ha posat el parany perfectament. I la fa sortir de la pista, molt important, eh? Bona falta, minut 6 de partit, per tant entra en Suárez substituint l'Eix i també Quintero substituint Revuelto, que ha tingut un inici de partit doncs, no massa bo, perquè ha dit la seva també veig que entra Felipe Freixenet, igualarem la posició de 3 en quant a pal baix i substituint Lisset Castillo, sí. I veiem que es prepara, ara també entrarà, debutarà Franciele. Franciele, atenció que és el mateix Tarannà, eh? Sí, una jugadora molt àgil, molt ràpida, molt mòbil. Quilos, eh? Quilos, eh? Borgin, substituint Bavendam. Quilos a la pista per Hondarribia, una jugadora molt, que durant un físic imponent.
Un cos que és espectacular, eh? Sí, sí, sí. Per volum, déu-n'hi-do, eh? Molt grossa. Pilota en joc que di la Seu. Rosa Pérez, connecta amb Francia lluny de la cistella. La velocitat de la brasilenya. Connecta amb el Freixenet al Palau. Freixenet que se'n va l'1 contra 1. Vol forçar el tir. I no, en Francia l'ha quitat amb el rebot ofensiu. I ara ha fet... Ha trepitjat. Però estem veient... M'agrada la que diria, anar al rebot ofensiu, castigar les situacions estàtiques de l'Onda Rívia. Té inicialment sí, bona pinta. Aquesta mobilitat és això, en el rebot ofensiu sobretot, elles més altes però més estàtiques, i per tant la solució és això, és aquest moviment per mirar d'agafar les posicions abans que les jugadores contràries. Bona defensa de Cadí, apretant des de molt lluny d'Apo, que se'n vol fer un espai en Freixenet, se'n va d'Apo. I hi ha hagut falta de Traoré, que serà la segona. És perillosa aquesta falta amb l'ajuda, eh? I entra ràpidament Andreu Boca, reacciona, incorpora a pista Càtia Silva. Càtia Silva, que és una jugadora més... Dura, és la més 5, és la més 5 que tenim, eh? Exacte, de més pes, de més força, i segurament doncs hi haurà un reajustament defensiu, suposem que Càtia la farà Burgin i Franciel en Ferragut. Mentrestant, Dapo castigarà aquesta falta amb els dos tirs lliures, tira el primer la jugadora... Sèrbia, croata, perdó, falla el primer, 13-8, segueix la diferència de Cadí de més 5, 3-53 pel final del quart, Dapo el segon que vola, pilota dintre, 13-9 més 4, Cadí, però Cadí segueix dominant a base de posar molts problemes a l'atac estàtic d'on arriba i a les transicions. Exactament, estem afavorint aquesta mobilitat, però ara és el que estem imposant i està funcionant força bé. Rosa Pérez se'n vol anar, Deana Suárez, s'aixeca de mitja distància, Rosa Pérez falla, treballem el rebot ofensiu i es fa amb ell Càtia de Silva. Bon actiu de treball, Laura García amb el tall i dos punts de la madrilenya, llegint perfectament el desajustament del balanç rebot-atac, eh? Ha estat Rosita Pérez, que després del seu error ha buscat el rebot, ha aconseguit tocar-la i Càtia de Silva ha aconseguit fer-se amb aquesta pilota per el bàsquet després de Laura. Atenció aquí, eh? Sí, els quilos, Burgin... De costadet, ganxo a 4 metres... Exacte. Bon moviment d'esquenes, típic de Piu fent espai amb el cos i tirant un ganxo. 15-11, 3-10 pel final. Rosa Pérez a l'atac estàtic. Intentarà connectar amb una pivot que busca en el seu espai. Càtia de Silva d'exterior. Freixenet canvia de costat a Laura García amb Quintero. L'1 contra 1 de Laura García, no ho veu clar. Segueix Laura García, 3 segons de posició. Càtia de Silva haurà de tirar, tira sobre la cosina i posació perduda per Cadí, sí, perquè la pilota no ha tocat el cèrcol. No. Ha anat d'un pèl. I ara es relleu ara en la direcció de l'equip de Cadí. Entra també en la seva estrena amb Cadí la Seu. I una debutant a Lliga Femenina, eh? Aquí tenim. La veritat és que ha donat molt bona sensació, sobretot en el partit de semifinals de Lliga Catalana. La Patricia va tenir una actuació excel·lent. Una jugadora molt jove, Berceri, que ha apostat clarament per intentar treure el cap a la Lliga Femenina. Onda Rívia, Quintero, s'ha quedat sol a mitja distància, falla el rebot per Berciano. Berciano que intentarà segar amb el rol del ritme. Mana a les seves companyes. Connecta amb Freixenet. Freixenet amb Francia a la mitja distància. La brasilenya tira. Bàsquet de la brasilenya a mitja distància. Arribant en transició. Molt bon, no l'hem jugat amb els espais. Ferragut que s'havia enfonsat a l'àrea i ha guanyat bé l'espai Francia. El 17-11 més 6 que dir. Novament el pal baix ara amb Ferragut sobre Francia, eh? Ja veiem que aquí podia haver-hi una mica sí, el sino del partit. Sí, que intentar veure qui és capaç de fer imposar el seu estil en aquestes lluites més individuals, que no deixen de ser també en el fons col·lectives. Càtia de Silva se'n va perfectament de Burgin, perfecta també, eh? Les interiors de Cadí llegint les possibles avantatges d'espai i segueix dominant Cadí amb aquest petit coixí de 4-6 punts, 19-13. Burgin a l'altre costat, lluny de 6-25, rebrà un bloqueig, Dapo, rep Dapo, l'aguanta perfectament Freixenet, se'n vol anar, connecta amb... Molt bé, ara Dapo amb Borgin i falta personal dintre de l'àrea de Cadí la Seu, a les ajudes defensives. Hi haurà temps mort, sol·licitat per l'entrenador d'Onda Rívia Irún, per mirar de reajustar o almenys de fer imposar el seu estil en aquestes situacions de desavantatge que tenen... Ja tens mort de Pepe Lumújica, nou entrenador d'Onda Rívia Irún, que ha substituït el català Quadrat, on les coses com siguin, doncs l'any passat no va tenir amb l'equip que podia haver-hi la millor temporada que segurament volien els dirigents bascos. I anem amb aquesta primera parada, amb el Cadí la Seu amb més 6, aquesta primera falta de Laura García, i de moment les bones sensacions, David. De moment bones sensacions, perquè Cadí no ha renunciat al que és el seu llibre d'estil des d'allà fa uns mesos, que és aquest joc alegre, aquest joc ràpid, i a més a més és evident que l'equip està fet per això, és a dir, tres jugadores interiors o quatre jugadors interiors doncs molt àgils, molt ràpids, que transicions, que arriben molt aviat a l'atac, jugadores exteriors que també corren bé el contraatac, fins i tot les tres, com Gel Freixenet, que és una jugadora alta, doncs també és una jugadora molt ràpida amb les transicions, i seguim apostant per aquest joc. I ara mateix, doncs, bé, són 19 punts, queden pràcticament 2 minuts per acabar el primer quart, per tant és un bon senyal de que aquest estil doncs s'està imposant. En defensa
potser farà falta reajustar alguna situació del bloc i el joc interior, les continuacions seves, llegir ben bé com defensem aquestes jugadores més fortes físicament interior, si tot pel davant o, bueno, potser haurem de reajustar això. Hi ha hagut canvis perquè ha entrat Elsa Donaire pel que fa a Cadira Seu i també ha entrat Giovanna Rat, l'altre exterior de Onda Ribeiro. Correcte, ara jugarà de 4 rat d'entrada, però és perillosa perquè és una jugadora molt bona de cara i de lluny de l'aro. I ara que dir la seva, aquí pot tenir un petit avantatge en el pal baix amb la parella de rat. Sí, perquè Frangiel segurament s'ha de defensar per rat si és que no hi ha algun canvi defensiu. I el Burgin que té les dues cilions, falla un rebot de Frangiel, la transició de Berciano sobre Elsa Donaire. Donaire amb Katia de Silva conya perfectament la posició de Tyler, que diguéssim. I possessió, la dona en aquest cas, pilota perduda per Cadí Lasseu, la dona on d'arribia. Sí, han estat dubtant els àrbitres, s'han mirat entre ells i al final ens ha tocat. Pilota les jo crec que Cati havia d'haver lliscat sí, amb el piro. Sí, jo crec que sí, hi ha hagut un passe excessiu aquí, un passe més que no calia. Pilota per on d'arribia, un Suárez defensada per Berciano, una jugadora molt elèctrica, Berciano. I ara veiem a Donaire amb Dapo, que segurament buscarà equilibrar aquesta situació de pal baix que abans era amb desavantatge per Cadí Lasseu. Margi molt lluny de l'aro, Suárez. N'han connectat, tira de 3, la base valenciana d'on d'arribia, fallo, rebot per Katia da Silva, no ha vist a Patricia Berciano que anava molt bé per davant a buscar la transició i Berciano jugant al que ho ha estat i Berciano amb Donaire, molt lluny de l'aro. Donaire buscarà connexions, Katia da Silva pel alt, canvia Berciano, lluny de 6, 20, lluny de 3 punts, Berciano juga el bloqueig, se'n va a la base andalusa i bàsquet de la base andalusa de Cadira Seu amb descaro, atrevida, sí. I primers dos punts de Berciano a la lliga femenina. Malgrat la intimidació de Burgin, que ha anat a l'ajuda, però Berciano no s'ha tallat. No s'ha quedat enrere, no. 21-14, Cadima, 7, va a poc dominant i augmentant, rat, defensada per Franciel, molta activitat defensiva. Dapo a la línia de 3 punts, el canvi defensiu Dapo se'n vol anar, no aconsegueix, Berciano toca la pilota, pilota al fons i 5 segons de possessió, 5 segons de possessió, 35 segons per acabar aquest primer quart, per tant important aquesta defensa si és capaç que dir de recuperar aquesta pilota i tenir la darrera opció d'aquest primer quart. Anem a veure com resol l'equip bàsic aquests 5 segons de possessió que dia sol aquesta defensa. Dapo al fons per treure el joc amb rat, tira de 2, ratarà, fallarà, falla, però Borgin al rebot ofensiu bé fallat, intimidada per Donaire i Berciano a l'atac, no sé si jugarem estàtic un atac, jugarem estàtic. Hi ha 4 segons de decalatge entre la posició de Cadí i el temps de joc del quart. Berciano connecta amb Da Silva, perfecta la connexió brasilera de Cadí la seu, pal alt, pal baix de lliure Càtia Da Silva, Franciel i Cadí la seu, que se n'anirà 10 segons, quedarà un atac encara més 9 per Cadí, 23-14 i una posició per Cadí, Elsa Donaire, connecta amb Berciano 4 segons, 1 contra 1 3, 2, el tiro de l'Andalusa bàsquet de l'Andalusa Cadí més 11 i tanquem un primer quart de lliure. Tanquem un primer quart de llibre, tanquem un primer quart amb una lectura molt bona de la defensa d'Ondarribia, amb totes les jugadores llegint exactament on tenen els seus avantatges. Ara mateix hi ha hagut la situació aquesta de la connexió brasileira que dèiem, que hi ha hagut una ajuda entre pivots a l'exterior i no el passe a la continuació directa, sinó el passe recolzant-se amb l'altre pivot que ha sigut qui ha ficat al pas interior. Molt bé la lectura de la defensa d'Ondarribia, aprofitant els punts forts, com deien, que té que dir, i en defensa molta activitat. Les jugadores d'Ondarribia estan tenint problemes per trobar tirs clars i han hagut de rectificar molts tirs, molta intimidació sota cistella, bé el rebot defensiu, la veritat és que esperem a les estadístiques, però Cadí s'ha mostrat sòlida en el rebot defensiu i això ha permès transicions ràpides que han aportat punts fàcils. I una cosa important també, David, en aquests moments Cadí la seva utilitza ja crec que 9 o 10 jugadores i l'equip no ha baixat per res la filosofia de joc, el que es busca amb el joc de Cadí la seva. La veritat és que Cadí en aquests moments les 11 jugadores, diguéssim, de primer equip han sortit a pista. Han sortit les 11, exacte. Jo penso que, bueno, podem tenir certa esperança, almenys en quant a l'obvi de moment, i el que ens mostra de si aquest equip. Anem a veure si ens arriben les dades d'aquest primer quart. Sí, a veure, perquè serà important positiu veure valoracions. Exacte, doncs pues David, aquí les tens i per tu aquests minuts. Doncs mira, bastant significatiu les valoracions generals, 33 punts de valoració per Cadí, 7 només per on d'arriba Irún, com dèiem. Altres punts que hem destacat, 9 rebots defensius i 3 en atac de Cadí, 3 només en defensa i 3 en atac d'això. Sobretot per l'encert, perquè és que hem ficat molt, perquè nosaltres del tirs de 2 estem amb un 68%, un 69%, 68,8, 11 de 16, i un 50% en tirs de 3. Destacar, doncs, Estú Trauré amb 8 punts de valoració, i també Frangiel amb 6, i també Càtia da Silva amb 6. Per tant, les 3 interiors
Això vol dir que el joc exterior funciona amb el tema, sobretot, de sumar. Sí, sí, i a més elles, al contrari, les exteriors tenen tres jugadores exteriors amb menys valoració negativa per on arribar-hi. La pilota en joc en aquest quart, que havia la seu que presenta el mateix 5 acabat al quart, és a dir, Berciano de base, Donaire i Freixenet al perímetre, i Katia da Silva i Franciel al joc interior. Freixenet que s'atreveix amb el tiro de bàsquet de la catalana, primer bàsquet de Bayer Freixenet, i incrementa la diferència ja d'11 punts, que era de 13, 27-14 amb aquest inici de quart. Per l'equip Bas, Suárez, Quintero, Revuelto, Rat i Borgin. Suárez vol jugar contra 1, se'n va, però ja estava amb tot moviment, sí, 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 continua de cadir, eh? Bueno, finalment Freixenet ha acabat taponant el tir, vull dir que contínuament, abans hi ha hagut una ajuda de Franciel a Elsa Donaire, que li ha tornat, per tant, molta activitat en defensa, i això molt bon treball, per Irún li està tancant totes les sortides cap a Cistella. Perquè jo diria que el que li està passant a Darby és que no està trobant els seus, o sigui, no està buscant els seus tiros, i que s'està trobant situacions, sí, i ha d'anar sobre la marxa veient improvisant contínuament, improvisant contínuament, perquè li estem davant tots els camins de Cistella. A veure si això té continuïtat. De moment Suárez ha castigat aquesta falta amb dos puntes del tir lliure, i ara Suárez li ha reclamat als àrbits el canvi de quart, ha sigut l'última Cistella Berciano, i que li ha fet cas l'àrbit català, aquest és el català Estamora, li ha fet cas a Suárez, i el primer contacte de Berciano falta. La veritat és que és també la falta del júnior. Segona, segona falta de Berciano, sí, sí. I obliga el canvi a l'Andreu Bou, El doncs públic del Palau, que hi ha una bona entrada per ser diumenge a la tarda i no horari habitual, doncs reconeix el treball de Berciano. Pilota en joc per on d'arribia. Tenim a Rat amb la pilota, Suárez molt lluny, però es veu que hi ha dubtes amb l'atac d'on d'Arribia. Queden 12 segons, Suárez no ha deixat anar la pilota, es vol recolzar amb un bloqueig de Verbargin, segueix Suárez, el tiro de dos de Suárez, falla, i el rebot de Freixenet, que ajuda perfectament amb aquesta tasca a l'equip. Surt a la transició Rosa Pérez, defensada per Suárez, segueix Rosa Pérez, la Rosita demana a les seves companyes moviment de recepció, han pujat les línies de passe ara, on d'Arribia amb el perímetre nacional, Sí, perquè la veritat és que no tenen altra solució, almenys intentar dificultar quan és 5 contra 5, quan és joc estàtic, la circulació de Cadí. Ara forçava, Càtia de Silva, una bona situació contra un Bargin, i ha fet el tir una mica curt. Rebot per on d'Arribia, però Cadí la seu, el que està fent bé és la transició, atac-defensa, no permet contraatacs fàcils per on d'Arribia. Quintero pel baix, ha de treure Rat a la línia de 3, falla de la Iugoslava, i el Sadonai del rebot. Cadí la seu buscant tirs no còmodes on d'Arribia, com deia que destacaves tu, David, i fent-se fora amb el rebot defensiu. Rosa Pérez connecta amb Jael Freixenet. Jael Freixenet li torna a Rosita. Rosita de 3, el tira a la catalana. Tira i bàsquet de 3 de Rosita Pérez. Cadí la seu, més 14, 30, 16. A més, estan castigant a tot arreu, des de fora amb les exteriors, des de dintre amb les transicions, en els uns contra uns. És que aquí estàs completant un partit molt bo. Jael Freixenet defensant el Revuelto mentrestant. Des de lluny de l'aro, Quintero, una bona tirada de 3 punts. Quintero, defensada, Rat, ara busca l'1 contra 1. Ve el canvi defensiu i falta matar. Molt bé. Perfecte el treball defensiu d'intensitat de Cadí, Perquè quan no és Franciel que ajuda, és Elsa que recupera, sinó... Molt bé. I això suposa un esforç físic que doncs, fa que Andreu Bou segueixi movent la banqueta amb força criteri. Ara... Tornen Lisette Castillo a pista i Vanessa Blé, i tindrem la variació de que Elsa Donaire jugarà 4, aprofitant Jael segurament ni tant en la posició. Potser tenint en compte que elles també estan jugant amb Rat de 4, que tampoc no és una jugadora grossa físicament. És un 3-4 també. Per tant, igualem aquí. Veiem quin armes. Tipus de defensa ens portarà on d'Arribia. Segueix la defensa individual o estan en una zona matxa? Com ho veus això, David? Perquè he vist aquí una situació una mica rara. Segueix si Lisset, es fa el forat la cubana i castiga en falta, Castiga en falta Lisset Castillo, la defensa de Tania Quintero, que no ha pogut amb el seu contra 1. No, el contra 1 sortint per l'esquerra de Lisset és molt explosiu, amb molt bona tècnica individual, portant la pilota molt lluny de la defensa, i la veritat és que això ha fet que Quintero l'únic recurs que tingués fos fer la falta, que li portarà dos tirs ara mateix per Lisset Castillo. I un Cadí la seu que a poc a poc domina el joc i domina el marcador. Ara, com dèiem, més 14, 30-16, Lisset Castillo el tir lliure, el primer dintre de la cubana, 31-16, augmentant la màxima diferència del marcador. Cadí la seu a falta de 7:40 per anar al descans amb 31-16 i un marcador, un tantejal, Sí, sí, la veritat és que 32 punts quan queden 7 minuts llargs per acabar el primer tot. Més 16 Cadí, els dos de Castillo dintre, i atac estàtic per variar d'Arribia, que no pot trencar o buscar un ritme de bàsquets fàcils. No. Ara hem vist una situació curiosa, és Lisset Castillo qui està defensant l'Eix i el base, mentre Rosita Pérez s'encarrega de Quintero, que està jugant de dos. És pel tema segurament del físic de l'1 contra 1, del poder d'aguantar l'1 contra 1. Bon treball defensiu de Cadí la seva, bon treball, I ara donen una possessió, dona possessió
i bueno, dona possessió, no, i aquest Joan falta no, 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 un no, dona possessió, és possessió, va, va, va. Pues dona falta de Vanessa Blé, dona falta de Vanessa Blé, no sé, no sé com bueno, aniria això. La cosa ha anat molt, molt, molt... De fet, ha sigut una pilota que l'han centrat a dintre l'àrea, a veure què passava. Que passava, sí, perquè hi havia un desajustament defensiu, Rosita s'havia quedat defensant a rat i això ho hem pogut aprofitar. Mentrestant han castigat a la sacada de fons d'aquesta falta amb un bàsquet de Quintero, 32-18 més 14 Cadí, dominant el joc, dominant el ritme de partit i atac estàtic per Cadí la seu. Lisset Castillo, més s'adona aire, lluny de l'aro, Rosa Pérez, que no ha volgut executar el seu tir de 6-25, se'n va Rosa Pérez de l'americana, l'Aixi, tiro amb bomba, la bombeta, de Rosita sí, Pedro, bombeta, dos punts, Cadí la seu que s'agafa al ritme i a la diferència, Revuelto a l'altre costat, Borguin, tira de mitja distància l'americana, falla i el rebot per entre Rat i Elsa. Pues per la verda, per la basca. Jo crec que Borgin s'ha cansat de no rebre pilotes a dintre, d'estar completament defensada i ha dit, bueno, sortiré fora a veure si puc tirar-ne alguna. Ara està, molt, ara està molt rigorós, una falta rigorosíssima. Però rigorós, quina falta més justa i acaben de pitar la Elsa sense sentir pràcticament, Canvis a Cadí la Seu, debutarà aquí el Cadí, Celia Menéndez. Celia Menéndez, una altra jugadora. Mantenim els físics alts per aguantar la situació de defensa, sobretot l'Andreu, suposo. Si tornem a jugar amb un 3 alt, amb Celia Menéndez, perquè ha entrat també Frangiel a pista, i estan interiors Frangiel i Vanessa Blé, i torna doncs Celia un 3 alt a pista per mirar a defensar aquestes situacions. Molt bona defensa de les pivots de Cadí la Seu, Quintero no troba forat, no troba forat Quintero, alerta, i ara podria ser 3 segons, Podien ser 3 segons. El públic recital, es pot començar a ficar amb els àrbits. Perquè ja estem apurant molt aquí, Estem igualant el partit des de les faltes, estem igualant el partit des de... I això no és bo, Des de l'arbitratge. Estan igualant el partit des de l'arbitratge i això és el que no pot ser. A veure com acaba, com es gira, que ha dit la seva sí, ja està en bonus. Clar, està en bonus amb 3 minuts i poc. Vull dir que... 3 minuts 42 segons jugats. Estan igualant el partit des de l'arbitratge. Rat a la línia de tirs lliures, s'ha trobat un darrere doncs, amb aquestes, sobretot, dues últimes faltes més que justetes i es troba per poder solucionar els atacaments amb els tirs lliures ara. Rat al primer dintre, 34-19, 6-18 pel descans i Cadí la Seu dominant els dos de dintre de Rat, 34-20 i l'atac estàtic ara de Cadí la Seu amb Lisset Castillo conduint el joc d'atac de l'equip. Lisset Castillo amb Quintero, aquest mateix contacte que les dues faltes anteriors de Cadí. Exactament, com per agafar segons a mig camp. Se'n va a la cubana, el rebot ofensiu de Franciele, que ja ens han agafat dos o tres, i bàsquet de la brasileña bé, amb poder, amb poder Franciele, sí. Que és una jugadora que es vol reivindicar clarament, i ara pilota perduda per on d'arribi, a bon balanç defensiu de Cadí. Han volgut fer una transició ràpida, però hi havia tres jugadors de Cadí defensant aquesta passada, i han hagut d'arriscar massa, i al final la pilota acaba sortint per línia de fons. 36-20 Cadí, més 16, Celia Menéndez amb la pilota. Vol connectar amb, no troba companyes, bota per apurar, Blé pel perímetre, canvia Rosa Pérez, fa venir a Franciel, Rosa que se'n va de l'americana, s'ha atrevit a jugar-li el contra 1, s'ha atrevit i ara podia ser fora, no li donen i ara pilota perdó normalment per l'equip, i ara falta s'està això, es pot complicar aquest partit pels àrbitres, no estan aplicant el mateix criteri. Per situacions molt, molt, molt clares a més, perquè la trepitjada de Burgin ara mateix està força clara, a més l'àrbit estava al davant, és difícil d'entendre. I mentrestant, doncs, on Darío ha tornat a perdre una situació de contraatac de Revuelto, ben defensada per Blé i Menéndez intimidant-li el tiro, recupera Cadí, segueixen els 16 punts i Cadí la seu per un nou atac estàtic, amb aquest Rosa Pérez conduint amb la defensa de l'Aixi. Rosa Pérez connectarà amb Lisset Castillo, aquí la té la cubana. Lisset Castillo busca els espais, busca les companyes, vol assistir a Franciel i pilota fora per Cadí la seu. 12 segons de possessió. Volia connectar amb Franciel, Revuelto ha anat a fer una ajuda a la recepció i ha fet que la pilota no arribés clarament. Franciel amb Lisset Castillo. Castillo al perímetre, la cubana se'n va, li dona perfectament a Blé. Passes, clares. Aquí ha estat una mica... Ha descoordinat, Sí, ha sortit massa tard i ha fet les dues passes, havent arrencat ja de parada. Però era un bloc directe, una continuació força bona. Que això, potser... Lisset, ho llegeix de llibre. Sí, molt bé, molt bé. I potser simplement rebent i tirant ja hauria estat una bona solució per Vanessa Blanc. Busca la porta enrere Revuelto i s'ha vist amb les mans de les tibes on sí. Cadí ha hagut de treure la pilota i pilota interceptada per Cadí al fons, 14 segons de posició per on David canvia Cadí. Torna Laura García i descansa. Va Menéndez. Tornem a jugar amb un 3 més baixet. Amb 3 os petits. Sí, perquè ja també estan això, amb Revuelto i Quintero ara mateix. I ara Revuelto surt d'un bloqueig que el públic reclamava. Una parada d'aquelles de 3 passos, d'aquelles de Navarro. Parem amb 3 passos. I bàsquet de Revuelto 36-22. 4-53 pel descans.
que dia la seva hora porta un parell d'atacs una mica trebats, no ha trobat la tendència, ara se'n va oh, però quina potència, quina potència, quina elegància, quina elegància diferencial en 1 contra 1, quina elegància. L'arrencada ha deixat enrere Rat, que no és que sigui una jugadora estàtica. I ara el rebut per ella, Sí, sí, està superactiva. Jo amb l'Andreu Bo li comentava quan estàvem fent el fitxatge de Franciel, que ha dit, no he pogut renovar Sonia Reis, però Franciel serà la Sonia Reis d'aquest any. Per tipologia de físic, sí, calent, és un jugador semblant, sí, sí. No tan 5, però molt àgil. Bueno, té altres qualitats que està explotant molt bé, com per exemple aquest tiret des de 4 metres. Mira-te'l, la Franciel novament, 40-22, quasi més 18, quan justament fa mig minut dèiem que ens estava costant, ens havíem trebat una mica. Dos defenses, dos atacs bons. I pilota fora d'on arriba. La defensa de les línies de passada és espectacular, perquè les jugadores ara mateix... Dab volia ficar la pilota dintre, però Burgin estava... Ondarribia, que jo llegia aquesta setmana passada que arribava aquí la seva amb el seu millor moment de treball de la pretemporada, ara per ara, després sí, sí. Veurem, el partit és llarg, però en quant a ritme, mobilitat i intensitat, està bastant diferent. Sí, sí, està molt diferent. Pues de moment aquest 40-22, un cadí la seu que pot jugar relativament còmode, almenys el que queda d'aquest primer període, i encara molt bé a la segona part del partit. Rosa Pérez amb l'Isset, que li demana la pilota, L'Isset sempre protagonista, Franciel, l'1 contra 1, però com se'n va i com s'aixeca la brasilera, i treu falta. Falta Burgin. Que però hi ha contra la, que falta té aquesta de desesperació, la falta de desesperació. I segon... Ja, venen per tot arreu, no sé com aturar-les, I Mujica que no sap com fer-ho, No I troba demana, el tio, Demà segon temps mort, de fer aquesta primera falta de Burgin, que donarà dos tirs per Franciel. Contínuament des del penal l'està trencant, sortint amb aquest primer pas, amb aquesta arrencada, que deixa clavada les seves defensores, i després però és capaç bé, de resoldre... Cada molt... interrupció de joc tens molt al final, però alguna jugada de la basca, els àrbits de Gamalti, no sé el què, no? Sí, no sé el què, Sí, sí. Ara l'Aissi s'ha quedat amb l'àrbit auxiliar, que és el de Madrid, dient-li, mira, diu, mira bé. Diu, no, mirad vosotras com us vienen, no? Mira el marcador i a veure que busqueu solucions, perquè la veritat és que Cadí està superant en tots els aspectes del joc ara mateix on d'arribar-ho. La defensa està sent superactiva, esperem doncs que l'equip pugui mantenir aquest grau d'exigència física en totes les seves posicions, defensant molt bé les línies de passada, tant interiors com exteriors, ajudant-se contínuament, per tant, molt, molt bon treball defensiu. I a veure, estem deixant a Onda River 1, que és un equip amb potencial ofensiu, amb 22 punts de falta de menys de 4 minuts per descans. I això diu molt, molt, perquè parlem de l'actitud i treball de Cadilaseu. Molt, molt, perquè no és fàcil parar aquest equip amb atac. Pues 40-22, jo crec que Franciel anirà al tir lliure. Té dos tirs lliures. Hauria de ser així. Sí, sí. D'aquesta falta, 3-47 pel descans, i fixa't com continuem parlant amb els àrbits, la Laixi. Sí, suposo que aquesta jugadora americana deu tenir el costum aquest, no?, de fer aquest temps mort a part, o aquest... aquest altre estil de joc. I Franciel a la línia tibia per castigar tota aquesta falta rebuda, i de moment doncs aquelles situacions del joc interior que ha dit nou, de moment avui d'estar sí. solventant amb estrells sí. l'expectativa. Sí, sí, pararan molt bé. Franciel, molt bé, primer dintre de la brasilenya, 41-22 més 19 que dir, i que amb aquest Vassifà Bàsquet Franciel anem als 20 punts, un avantatge molt important a l'alçada de partit que estem, Franciel, el segon també dintre, més 20 i 3-47 pel descans, i el que dic que segur que no baixarà res ni mica la intensitat. Però jo, Franciel, l'ha de buscar a mig camp a Ferragut, Clar, podem fer-ho, perquè les peus són mòbils i àgils. Molt bé, Lisset. I Lisset intercepta davant de l'Aisi, sí. Se'n va Lisset, assisteix a Rosa Pérez, que no s'atreveix, sí, ara amb el... Oh, falla Rosa Pérez, quina pena, quin fallo. L'Aisi, podien ser 3 segons, de marc, i pilota perduda. L'Aisi està desquiciada. Pilota perduda d'on d'arribia. Està desquiciada, l'Aisi està desquiciada. Les altres americanes d'on d'arribia deuen dir, quina lliga és aquesta, no? On som, no? Bon treball de Lisset, canvis de cadira seu, deixa el camp. Se'n va Vanessa Blec, que ha fet una feina excepcional al marcatge de Burgin, perquè no l'ha deixat rebre en cap moment. Ni bellugar-se, Defensant tres quarts, defensant per davant, ha tapat totes les línies de passada interiors cap a Burgin, que és una gran amenaça. Pues Cadilaseu, que afronta els 3 últims minuts d'aquest primer segon període amb 20 punts de diferència. Ja hi presenta el pal baix. Presenta que se'n vol anar a revolta, no se'n va. Franciel de mitja distància, falla, però mira Katia Silva. Nana pel rebot, Molt bona actitud molt de Cadilaseu, Molt bé, perquè ha anat des de fora, carregant el rebot. L'ha tocat, llàstima que no han pogut fer-se amb la pilota i ha quedat sortint a fora. Doncs abans hem vist una situació força significativa d'aquesta darrera passada, que l'Eix hi ha fallat, a la seva companya Burgin, que estava sota la cistella. Quan ha acabat la passada, s'ha quedat mirant l'entrenador i deia, no és culpa meva, deia l'Eixi, no és culpa meva, si hem perdut el pas, no és culpa meva. I això és prou significatiu. Del terreny de la jugadora. Vull expulsar-se, l'Eixi vol jugar sola, se'n va a cadir el contraatac, Rosa Pérez amb Laura García no s'atreveix a la penetració,
Jugarem estàtic. S'ha equivocat Laura García perquè volia connectar amb Katia de Silva i venia per a darrere l'Eissi, que ara voldrà subsanar el seu error. Quintero de 3, molt bona tiradora a la Canària, és potser la seva gran virtut de joc. I més si està parada i amb temps. I amb molt temps, exacte. I ha baixat aquests 20 punts als 17, 42-25. Ha dit la seva a l'atac, 2-35 pel final del quart i pel descans. Freixenet juga. Connecta amb Katia de Silva a mitja distància al pal baix. Katia de Silva treu novament a Rosa Pérez. 9 segons de posició. Rosa Pérez jugarà un pick and roll. Segueix Rosa Pérez. Busca la connexió. Podien ser peus. 3. Laura García tira de 2 sobre la bocina. El rebot. De Franciel. Molt llesta molt que bé, recupera Franciel. Molt bé. Però ha lluitat una bola impossible. Ha lluitat una bola impossible. D'aquelles que dius, bé, ja està. Ja ha aconseguit tocar-la. I ha ferragut. Ja ha tret aquesta pilota. Bé, que ocupació de gala, Franciel, Franciel ha fet una feina espectacular. I efectiva al màxim. Sí. Torna a pista Lisette Castillo, després de breus minuts de descans, i ara jugarem amb Jael Freixenet interior defensant a Marina Ferragut. Rosa Pérez ara correcta amb Lisette Nitalada. Falta matar. Com s'ha tirat revuelto, una mica hi ha hagut contacte de colze, sí, de Lisette, al girar d'esquena, però ja ha ficat una mica de suc, revoltó amb aquesta situació. Sí, la veritat és que ja ha posat força interpretació. I bé, l'àrbitre doncs ja ha caigut i ha evitat una falta d'atac amb un contacte jugant interior, d'un contra un interior, que es produeixen molts en un partit. Dos últims minuts del període, que dir la seu més 17, 42-25. Quintero vol connectar amb Bargin. Defensada per Katia de Silva, cos a cos. Ja no pot ni girar-se, Bargin. Treu a Ferragut, canvia sobre Revolta molt lluny de l'aro. No saben a on buscar l'avantatge. Revolta se'n vol anar de Garcia, se'n va perfectament Revolta de Garcia, perquè Garcia estava aguantant l'1 contra el bàsquet de la jugadora soriana de l'equip basc. 42-27, més 15 per Cadí i Rosa Pérez a l'atac estàtic. S'ha trencat una mica aquell ritme viu de domini, eh? Sí, però també Cadí també manté un bon to defensiu i per tant tampoc no deixa que les distàncies de marcador s'escurcin massa. Lisette Castillo, línia de 3, finta el tiro, canvia Laura García. Laura García buscava punteig, ara sí, Rosa Pérez de 3, la Rosita, se li queda curta la cistella, rebot per Leisi i busca ara el contraatac les jugadores basques. Revuelto connecta amb Bartin al pal baix, l'estira de costat a costat aquesta noia, eh? Sí, ja va bé, eh? Sí. Rebot de Freixenet, García al contraatac i Rosa Pérez a la transició. Se'n va Rosita, no entra. De 3, Lisette. Triple de Lisette! Una assistència espectacular de Rosita, que ha arribat fins a dintre la zona i ha doblat fora per un tir còmode de Castillo, que la clava. Ja l'estava demanant fer. Sí, ja estava allà posada esperant. Suposo que fins i tot sabia que li donarien la pilota. 45-27, més 18 que dir. Últim minut del quart. Revuelto, Quintero defensar per Freixet amb el cap. Bargin de molt lluny. Ha d'anar a buscar el bàsquet des de lluny. A 5 metres i pico, perquè a dintre no hi ha manera. 37 segons pel final del quart per anar al descans. Cadí més 16, 45-29 i Rosita Pérez atacant a l'atac estàtic de l'equip local. Segueix Rosita, connecta amb Freixenet, després del bloqueig, segueix Freixenet a l'1 contra 1. Perfecte, la catalana, que li treu la falta a Bargin amb la velocitat. Sí, perquè l'ha trencat des de fora amb un bot només i una entrada amb extensió. Això ho està llegint molt bé, que la seu ho estan fent alternativament totes les jugadores que juguen des de lluny amb la pivot teòricament lenta, que són totes les on arriben les lentes, eh? I a canvi s'asseu Lisette Castillo, segurament també doncs, per protegir-la de possibles faltes. D'una possible falta amb aquest final. Sí, perquè hi ha 24 segons, una possessió i seran dos tirs lliures per Jael. Jael, la línia de tir lliure, el primer, de dintre de Freixenet, de la jugadora manresana de Cadí la seu. 46-29, més 17 per Cadí, i com deia el David, 24 segons, 7 dècimes pel final. Segon de Jael, dintre, 47-29, segueix el domini de Cadí, clar en el marcador i en el joc, amb la consistència a darrere. I última posició del quart, l'Aissi amb la pilota. Defensada per Freixenet. Envergadura davant de l'1 contra 1, potser, i ja està dient l'Andreu que canvis ajudes, a totes les situacions, a totes les situacions d'1 contra 1, que s'han aguantat 10 per acabar. 8, segueix l'Aissi votant, li surt Katia de Silva al pas, li tanquen a l'americana, perfecte el rebot, 2 segons, tira. A veure si hi ha temps, no hi haurà temps, bon treball de Cadí la seu, perfecte, primers 10 minuts. Protestant, està fora del partit, la seguidora. Buscant l'ajuda de no sé qui per tirar endavant aquest partit. Pues bé, com dèiem, excepcional primers 10 minuts de Cadí la seu amb aquesta estrena de la Lliga Femenina, 47 punts, que són molts, i només 29 en contra, que són relativament pocs, més 18. Marta, tornem la connexió als estudis centrals de Ràdio Seu en uns minuts per tornar a la emoció del bàsquet en els segons 20 minuts d'aquest partit, que de moment l'està resolent o l'està encarant bé Cadí la Seu. Recordem el resultat del descans, eh? 47 Cadí la Seu, 29 Onda Ribeiro. Fins ara, últims moments. Molt bé, eh?
nosaltres. No, però hi ha més opció, no? Però... Aigua? No em cuidarem? Segur? Jo no vaig a buscar, eh? A la porta, va. Hi ha les estadístiques de la que diuen? Eh? Hi ha les estadístiques de la que... Sí. Ja tinc gent. Thank you.
Tarda novament a tots els seguidors de bàsquet de Ràdio Seu i a tota la comarca. Tenim ja els números d'aquest descans, uns números que ja els preveiem que anaven a ser molt bons per Cadí la Seu pel vist a la pista, i que aprofitarem aquest minut i mig que queda per començar el tercer període perquè el David ens faci un resum numèric del que ha estat aquests 20 minuts de partit. Doncs bé, la dada que més destaca és que una jugada de Cadí la Seu, Franziel, ella soleta i amb 10 minuts de joc, 10 minuts 15 segons exactament, té més valoració que tot l'equip contrari conjuntament. Franziel té 17 punts de valoració i tota on arriba un només n'ha aconseguit fer 16. A banda d'això, doncs destacar els 14 rebots defensius de Cadí, que són una xifra prou important, ja que estem aconseguint que on arribi a falli molts llançaments i assegurem el rebot. Les 6 assistències, que també donen una bona, un bon senyal del joc col·lectiu que està fent Cadí. I després, un bons percentatges de tirs de 2, 61,5%, un bon percentatge de tirs triples, 3 de 6, 50%, i un 100% d'encert en els tirs lliures. A banda d'això, l'única dada que podria ser una mica negativa, però que bueno, hauríem d'acotar, són les 7 pilotes perdudes, però tenint en compte aquesta, entenem que és una aposta que l'equip assumeix amb aquest joc ràpid, amb aquest joc alegre, que porta que es perdin més pilotes de l'habitual. 7 pilotes perdudes, 4 recuperades, però atenció, perquè on d'arribia només n'ha recuperat una i n'ha perdut 8. És a dir, que aquest dinamisme de joc fa que ara mateix el balanç sigui positiu, perquè la defensa de Cadí ha fet que on d'arribia Irún perdés 8 pilotes. David, què pot haver dit l'entrenador, el Pepelu Mújica, al seu equip al descans per intentar girar això en 20 minuts? Bé, jo crec que ells tenen un recurs. El primer ha de ser aconseguir frenar el joc dinàmic de Cadí la Seu, intentar tancar més la circulació de pilota. I amb atac, doncs segurament tenir una mica més de paciència per aconseguir obrir alguna línia de passada, a veure si aconsegueixen doncs superar aquesta defensa tan activa i tan, diguéssim, de tantes ajudes i tan dinàmica que ha aconseguit plantar Cadí la Seu. Però ho té difícil, perquè la veritat és que han provat moltes coses, jugant amb jugadores grosses, jugant amb jugadores més petites, ficar les a jugar d'esquenes, els uns contra uns exteriors, i fins ara no se n'han sortit. 5 inicials per aquest tercer quart ja, per Cadí la Seu: Berciano, Castillo, Freixenet, Traoré, que feia molta estona que sí, estava en pista des del primer quart per les faltes, i Blé. Per l'equip Bas, Lacy, Quintero, Rat, Dapo i Freixenet. Sí. Un perímetre per obrir el camp, tirador, sí, pràcticament tirador, tothom pot tirar de 3 punts, fora, sí, de 3 punts. Ja ho hem vist amb el primer atac, tir de Dapo, fallat per això, rebot per Cadí. Veurem si també busca una alternativa amb defensa zonal a l'equip basc, però de moment l'encert de Cadí la Seu de 3 punts ha estat important. Sí. Ara Castillo ha fallat el primer atac de Cadí la Seu, 1 contra 1, que anava pel seu costat esquerre, però ha fallat, sí, la deixada final. I Cadí la Seu amb defensa, amb un desajustament, Lacy,
Leixic ha assistit perfectament a Dapo amb la mobilitat, i Dapo ha atacat perfectament la cistella de Cadireso per aconseguir el primer bàsquet d'aquest tercer quart. 47-31, Cadí més 16. I Cadí la Seu que haurà de reorganitzar una mica sobretot el tema defensiu davant d'aquesta polivalència de les jugadores basques. Ara Berciano perd la pilota, el volia connectar amb Traoré, recupera Ferragut i Leix se'n va al contraatac. Bueno, 4-0 de sortida, 47-33, una mica de desconnexió sobretot amb la recepció atacant de Cadí la Seu. Sí. Que ha costat car, quatre punts ràpid. Però anem a veure, doncs, si això ho refem de seguida. Castillo busca i espera treure el pa baix, no el troba. Freixinet al costat contrari, Berciano de 3, Aixfatxa que a l'americana de 2, Berciano falla l'andalusa, aquest atac, Quintero al rebot i les basques que intenten ficar-se sí, el més ja possible al partit. Sí, el que dèiem, una manera d'intentar superar aquesta defensa tan activa és intentar arribar ràpid i aprofitar avantatges. Poderós, tap de Blé, poderós. Ah, llàstima. Ara, la falta de... Va, nenes, la falta de paciència de les joves ha fet que quasi bé perdéssim la pilota i ara 8 segons. Pita 8 segons de pas de camp l'àrbitre català perquè la pilota s'està marejant contínuament al camp de l'Ontario. Sí, ha sigut la possessió que ha començat a comptar quan Leixi ha recuperat la pilota i l'ha tirat enrere. Correcte. I a partir d'aquí és possessió d'Onda Ribeirun i han esgotat aquests 8 segons. Doncs bé, novament pilota a Berca Vilaseu i per veure si entrem ja amb el joc sí, d'atac amb Berciano que va al costat contrari lluny de la cistella de l'equip basc. Berciano busca connexió, la busca amb Blé, no la troba, canvia Lisset Castillo a l'altre costat, un pas arriscat, ha arribat Lisset al bloqueig directe, 8 segons segueix Lisset de 2 quan ha estat mirant a les companyes mobilitat i bàsquet de la cubana sí, no hi havia solució, doncs vinga exacte, el recurs, no? Molt bé Lisset 49-33, més 16 Cadí i Lisset que trenca aquest parcial de 4-0 inicial. Blé defensant molt lluny a Ferragut, Rata amb Traoré, també l'agressivitat defensiva, Veiem a Quintero ara amb Blé, canvis defensius, Ferragut, al pal baix, es truca la toca, Dapo de 6-25, 6 segons, busca, quasi passes de rat, Leixi, Ferragut de 2, falla i li donen bàsquet, sobre la bocina, Sí, sí, la veritat és que ara on arribi ha mogut la pilota, però més, jo penso més que per la falta de confiança de les jugadores que volien, no, tira-la tu, perquè la defensa de Cadí ha estat molt, molt, molt bona. Molt activa. I la veterana ha solucionat. Ha hagut de solucionar, sí. A l'últim segon, Blé, amb Berciano, equip molt jove de Cadí la seu ara, Freixinet al pal baix, Castillo a l'altre costat, Castillo amb l'1 contra 1, busca el forat amb Blé amb Berciano. Berciano amenaça, un segon, ha de tirar, i falta, li donen falta a Leixi, falta a Leixi, i ara resolen, aquí resolen l'atac de Cadí la seu. Falta a Leixi, és la mateixa situació que abans, que fa la bocina, doncs ara falta a Leixi, atenció, perquè aquesta és... Canvi de direcció de joc. La tercera falta personal de Leixi, que em sembla que amb això... Canvi de direcció de joc, Berciano torna al banc. I torna Rosita Pérez. Per veure si atemperem les connexions amb atac. I tornem a la normalitat, per dir d'alguna manera. Correcte, 49-35, mentrestant, Cadí més 14 i Rosa Pérez traient de fons. Sobre Lisset Castillo, lluny de la cistella. Freixenet amb Pérez. Pérez a la línia 6-25, Rosita amb Freixenet a 3 punts. La catalana de 3-3, bàsquet triple de Freixenet. La millor manera de trencar, Ara aquí s'ha produït una situació curiosa, perquè si la falta s'ha produït abans d'acabar la possessió, en teoria, hauria d'haver anat a 14 segons. Exacte, el que passa raó, 24, suposo que per aquesta falta de costum hi haurem d'acabar d'agafar aquests hàbits. I ara lluita el rebot defensiu de Blé, Leixi i Estraoré, avantatge d'aquest 5-4, Freixenet novament de 3, ara ha fallat la catalana, que estava en confiança després de l'últim tiro. 52-35, Cadí més 17, però tornem a controlar menys el balanç, Bec, sí. Ferragut amb Blé, treu a Rat, el tiro de lluny, dèiem que buscarien el tiro de lluny, per obrir el camp, i Rat aconsegueix un nou triple per l'equip basc, 52-38, a falta de 6 minuts pel final del quart, i un Hondarribia que ha regularitzat una mica la situació sí. Més del seu atac, més sí, constant, Més constant, sí, a més amb aquests recursos d'obrir molt el camp, que era una altra de les possibilitats que tenia l'equip. Veus? Veus clars, són 8, passa 14. Passa 14, sí. Hi ha un canvi. Més canvis, Tornarà Suárez a pista. Perquè recordem que Leixi havia fet la tercera falta personal. I també entra Laura García, sortint a Lisset. Freixenet jugant de 3, Rosa Pérez de 1, Blé i Jastra Ore dintre i Castillo i García de 2. Laura García amb Rosita, 6-25, no s'atreveix el tiro, Blé, que se'n va cap endintre, s'aixeca la marfilenya, bàsquet, l'espanyola marfilenya, sí. Bàsquet de Blé, amb poder a prop de l'aro, amb la seva agilitat, 54-38. No, i seguim, tenim molta variació en la notació, moltes opcions, moltes jugadores aportant de dintre, de fora,
jugant uns contra uns de cara, d'esquena. La veritat és que això és un recurs força bo de Cadí, que està diversificant molt les seves amenaces. Ara, amb aquesta situació, com tu ja s'ha vist clarament, aquesta possibilitat de diversificar les opcions, de tothom vist, hi ha un canvi a Cadí la Seu ara, aprofitant aquesta mica de parada, i veiem que Belé hasta agafa la mofa, no? Sí, per ajudar una mica a l'assistent de Cadí que ha sortit, que és una jove jugadora de base. No la coneixes, David, aquesta jove jugadora de base? Una mica la conec. Una mica. La pilota es pujarà en joc. Ferragut amb pilota al camp, entra la pilota sobre Rat, i Rat amb Suárez, que ha substituït a l'Eixi, com deia el David. I ara la Elsa Donaire, que ha entrat per Freixenet per defensar, suposo, una miqueta més durament, sí, les situacions exteriors que busca l'Arribia. Suárez busca interior, no troba. Dapo novament a 6'25, aguantada per Elsa Donaire, aro passat, que no entra. I el rebot defensiu de Blake García. I estan aquí, ja estaven sota la cistella, esperant aquesta transició. I Traoré també hi era, Traoré. Corre molt ràpid les africanes de Cadí, Rosita Pérez, García, lluny de l'aro, 13 segons d'apuració. García busca, Traoré no la troba, Pérez i Elsa Donaire cap al costat contrari. Ara Traoré molt lluny, 6 segons, se la jugarà. Traoré se la juga, falla el tiro de 3 de Traoré, rebot per l'equip basca, tancat molt bé la situació del rebuig, i Suárez cap a l'altre costat. S'ha trebat una mica el partit, també era previsible. Sí, perquè la veritat és que hi havia molt encert i molt ràpid, i ara ja es comencen a... Està en una fase del partit importantíssima. Pues segueix jugant pel perímetre l'equip basc. Dapo ara falla el tiro de 3. Rebot per Traoré, que vol sortir la transició. Veu que va sola. Control del joc estàtic. I Rosita Pérez organitzant el joc estàtic de Cadí a la Seu. Més 16 per Cadí. De moment és bo estabilitzar aquesta avantatge. Inclús els esforços de Cadí. Rosa García. Laura García se'n va. Assisteix perfectament a Traoré, que es fa aforat. Feu la Rosita. La Rosa García falla el tiro. Però recuperem per la falta de comunicació, no? Hem de ser 24, Sí, ha pujat, hem donat un segon amb el rebuig. Ara sí. No, perquè no hi ha possessió de ningú, per tant, 24 segons. Pues ara hem perdut, García, un bon tiro després d'aquesta pilota que sortia per allà d'entrebuig. Canvia Cadí la Seu. Franciel entra. Entra Franciel per Vanessa Blé. Per Vanessa Blé. Caràcter, Vanessa Blé, caràcter, La jove jugadora marfilenya nacionalitzada espanyola. Entra Franciel, suposo que l'Andreu busca la versatilitat també a dintre, ara la solució de dintre, atacant, i com que Franciel ha fet molt bon partit, perd la pilota Elsa, buscava un contra una mica des de lluny i s'han rebassat una mica la solució. Ja hem baixat amb el balanç, no hem aconseguit, i Franciel anticipa, i coita com contraatac de la brasilera sobre Rosita, i Rosita Vázquez, que perfecta la brasilera, està donant una lliçó d'efectivitat, caràcter i talent, Ha anticipat molt bé la passada cap a Marina Ferragut, ha robat la bola, i ella mateixa ja ha obert el contraatac. I el tiro de 6, 20, de 3 punts, vamos, ara rebot per Traoré, sobre Laura García, i paren la contraatac en falta, Molt bé, molt bé. Torna que diem aquestes 3 accions a dominar el ritme, velocitat, transició, 18 punts d'avantatge, i on arriba tornant a buscar solucions al banc. Revuelto a pista, descansa Quintero. Això pinta bé, que som capaços de mantenir... És el que dèiem, estem mantenint la diferència, van passant els minuts i cada vegada la cosa està més madura, no? Exacte. I Cadí no li ha perdut la cara a partir d'en cap moment, tot el contrari, ha sabut sobreposar-se aquests petites fases, petits moments d'una mica més de desencert. Elsa Donaire, vol connectar Franciel, no la troba. Rosita Pérez molt lluny de la línia de 3 punts, li fa volar, com vola la brasilera Laura García de 2, bàsquet de la madrilenya, i tornen els 20 punts, però com busquem la referència de Franciel, i que bé està assumint la jove jugadora brasilera aquest paper avui almenys. Sí, perquè més hauria avisat que no tenia solució i ha estat capaç de treure un passe fora per una jugadora millor situada. L'activitat defensiva és frenètica de Cadí, només concedeix, fixa't bé com força les pèrdues, fixa't bé, i perfecta la defensa de Cadí. Seu, ha tornat a trobar el ritme, més canvis per part d'Andreu per mantenir la intensitat i la concentració. Estu al banc, torna Càtia de Silva i l'arriba, que torna a demanar un temps mort perquè veu que quan qualsevol cosa se fa no treu resultat. Ha canviat variants, ha canviat estratègies i torna a estar, i segueix estant 20 punts sota el marcador, i no hi ha endurit la defensa, ha intentat córrer amb atac, però que dia, com dèiem, s'està sobreposant a qualsevol plantejament que li facin en base a això, en base a una defensa superactiva, treballant molt les línies de passada. Ara mateix ha hagut una passada bombada interior, pràcticament a fora, que Ferragut ha salvat com ha pogut. I una altra cosa que molt bé has marcat a fa estona,
la quantitat de referències que pot haver-hi. Si no emmarcar almenys de moment avui l'equip amb 3 o 4 opcions, sinó anar a buscar contínuament les solucions amb les rotacions de descans i ser efectives. Sí, sí, totes les jugadores que estan sortint estan sumant en defensa, estan sumant en atac. I pensem en això, no? Que no és allò que t'hagis de centrar, és que ens l'estan clavant de fora, o és que aquesta jugadora ens està fent molt de mal. Cada dia està trobant sortides a cada atac, aquell passe de més que troba la jugadora suelta, aquella acció ofensiva, de qui sigui, des de dintre, des de fora. Per tant, un joc molt complet i que, bueno, aquí està veure el marcador, vull dir, és que són 20 punts en manca de 3 minuts per acabar el tercer període. Pues 58-38, que dia Andreu Cabó, que ha donat un descans a Rosita Pérez en aquests moments, torna Berciano, ha tornat Laura García. I ara la defensa d'Ondarribia ha forçat a que Laura García votés la pilota fora del camp i recuperació de pilota. Jo penso que Ondarribia ha de buscar l'estratègia de canviar el ritme defensiu, sí, sobretot arriscar, no? Arriscar, no s'atreveix, sí, Dapo, torna fora, a Barguin, que ha tornat al camp, revuelto amb els canvis defensius, l'activitat de Franciela, i el Salo Gaire, ara, és que no tenen solucions, eh? Ara sí, l'única, la que han trobat també, sí, amb una estia, no? Sí, per un rebot, eh? Vull dir que exacte, una pilota surt desviada. Dos punts d'Ondarribia, 58-40, Elsa Donaire la transició. La Elsa marca situació estratègica de joc, connecta amb Franciel, Franciel de dos. És espectacular, eh? Espectacular, l'ho d'aquesta noia, eh? Bàsquet de la brasilera, que ha sortit per tornar a posar les cordes al seu lloc i ho està aconseguint amb escreix. Molt bé, molt bé. Juntament aquí amb el treballar de l'equip en defensa, que és de llibre, l'activitat. Ara està defensant en el base, eh? Ha hagut un canvi defensant en el base amb una actitud espectacular, també. Però no passarà res, perquè ara hi haurà el relleu, hi haurà l'ocupació d'espais, troben a Revuelto a 3 punts i clava Revuelto a 3 punts davant de la molta ajuda llarga de Cadí. Sí, però bé, ja afirmem que tots els llançaments hagin de ser com aquests, en l'últim moment i pressionats. Berciano connecta amb García. Té certs problemes Berciano en aquests moments de direcció de joc, eh? García amb Franciel, García novament, el control de García, Càtia da Silva forçada per l'ajuda, 7 segons, Càtia que es vol fer un forat, Franciel a mitja distància, bàsquet. Ja és que és espectacular. Està fent un partit. Com resol la brasilera? Està fent un partit de MVP, de la jornada. Jo no sé què han fet per altres camps. O el que faran, no? O el que faran, però la valoració que està fent avui Franciel és espectacular. Un debut somiat, eh? Suposo, per una jove jugadora, sí, que el que buscava és un paper a la Lliga Femenina i provar-se. Doncs ara, en aquest moment ho està superant i amb nota. Esperem que continuï. És que sí, només el preàmbul d'una llarga ratxa, eh? Sí, sí. 19, més 19, Carix, 62-43, i on arribi amb problemes, amb problemes. Ara interior ben llegit, ara sí. Els ha costat llegir això, per això. Estava Borguin amb García dient-li, però aquí, però aquí... I atac de Cadí la seva, Berciano, que està torejant amb per Suárez. Per fi, per fi. Bueno, Suárez buscava una mica la intimidació, sí, contra la joveneta, sí, no? Exacte, apretar la joveneta a veure si li podia robar una pilota, treure una falta. A veure si per aquí trobem una beta, no? Sí, sí. Però molt bé, Patricia, ara resol amb solvència. Franciel amb la pilota, rebut per desencaixar, connecta amb García. 9 segons de posació, García l'1 contra 1, García vol, ha llegit malament la continuació de Katia da Silva, recupera Ondarribia, Dapo de treure Revuelto, el pal baix de Dapo amb Donaire, suposo que estarà ben controlat. Però la transició està parada ja, eh? Està parada la transició, segueix Berciano amb Revuelto, l'1 contra 1 controlat, Revuelto és cap vell, eh? Katia da Silva amb el canvi defensiu, Dapo cap a dintre dividint, Katia passa Revuelto, rat de 3, falla i el rebot... El rebot, pues, serà per Ondarribia, perquè la pilota ha tocat ferro dalt i el rebot de Suárez l'ha tirat a les cames d'Elsa Doria, que no ha estat en aquest moment potser prou àgil, no? Atenta, sí. Semblava que la pilota es perdia, però la veritat és que Suárez l'ha lluitat bé i ha aconseguit tenir una nova possessió, que és possible que sigui l'última, que queden 35 segons de... Tapo, de dos, falla, allà, rebot per Càtia da Silva, Cadí més 17, 30 segons pel final de quart. I Berciano conduint la transició, connecta amb Elsa Donaire, García es col·loca Franciel, diu que se'n vagi, 13 segons, García s'allunya per donar-li passe a Franciel, que l'ha perdut, se l'ha pogut controlar, i Rat recupera per Ondarribia, Suárez últim atac, 13 segons, segueix Suárez, busca l'1 contra 1, Barguin sota la cistella ha guanyat bé la posició, para el partit l'Andreu Bou, quan falten 8 segons, 2 dècimes pel final del quart, sí, amb un 62-47 més 15, suposo, per buscar l'estratègia, sí, de l'última jugada. Sí, aquesta última estratègia per intentar sumar en aquesta última possessió 2 punts o 3 punts més que ens permetin, doncs, mantenir aquest avantatge còmode davant d'un darrer quart, on evidentment on d'arribar d'una ha d'anar a totes, d'anar per totes amb totes les armes que sigui possible, i on Cadí haurà de mostrar, doncs, aquest grau d'experiència o aquest grau de serenor
sense perdre l'estil de joc, que és el d'agressivitat en defensa, mobilitat i després doncs, també una bona varietat de recursos ofensius, que és la que està mostrant en el partit d'avui. Jo crec que segurament aquest descans que li està donant, que és lícit que li doni tal com a partit, a Rosa Pérez, en aquests moments és una mica a la verd de Cadí, no? És una inversió. A Berciano, ara ja està costant, no? Mm-hmm. Trobar les companyes en atac. Penso que és una inversió en molts sentits, no? És en el fet el de dir, bé, en el desgast de les altres jugadores, en la que després la cita pugui sortir per assumir aquests minuts més de control, d'experiència, i bé, també és una bona experiència per Patricia Berciano, doncs que la resoldrà. Hi ha un canvi més important, quatre petites, i Elsa, que no és que sigui tampoc les més grosses, per intentar buscarem obrir la defensa, tiro, no? Sí, obrir la defensa i buscar un tir exterior amb bones probabilitats d'encertar. Lisset. La té, la rep, Lisset, se'n va dividir, se'n va... Ai, quasi s'equivoca. Berciano, i Berciano de dos! I Berciano de dos! Li surt perfecte, l'Andreu, bona estratègia. Hem donat una passada llarga a mig camp a Lisset Castillo, que ha arribat fins a sota, i quan tothom esperava que obrís per una estirada des de fora, l'ha girat i l'ha deixat a Berciano, que l'acompanyava. Que sota la cistella l'acompanyava per fer aquests dos punts. Són 17 d'avantatge respecte als descans. Menys 3. Hem perdut. Bueno, guanyàvem no, de 18, no? Per tant, un punt, que és molt bo tenir en compte que l'Ondarribia cada cop que es paga el partit pels àrbits, eh? Sí. Pels àrbits, buscant, suposo, a veure on poden agafar-se, no? Algun recurs més, alguna... Sí, sí. Aire, buscant aire, perquè s'estan quedant sense aire en aquesta tarda aquí al Palau d'Esports. Doncs pues bé, que ha dit la Seu, que marca bé, pinta bé. Ben encarat aquest quart, ha aguantat bé pues, aquest possible canvi d'actitud o canvi de recursos d'arribi a Irún, i anem a veure doncs, ara aquest últim quart si som capaços de continuar aguantant-lo, sí, i continuar fent aquest partit, de moment un bon partit. Sí, un bon partit, s'ha baixat l'aportació ofensiva, cosa que també era bastant previsible perquè era difícil de mantenir aquest ritme, però tampoc s'ha baixat com deia l'aportació ofensiva, però s'ha mantingut aquesta bona defensa. I és una cosa, quan tens 20 punts d'avantatge i aconsegueixes que l'equip contrari no anoti amb facilitat, tens molt a guanyar, encara que tu, evidentment, puguis baixar l'efectivitat, perquè no deixa de ser lògic i difícil mantenir t'arribarà l'estadística, David, per fer una mica de resum numèric d'aquests 30 minuts que portem. De moment jo diré el 5 que presentarà cada dia d'inicial amb aquest quart: Berciano, García, Donaire, Franciel i Katia da Silva, o sigui, el 5 que estava acabant el quart abans de l'estratègia, sí, dels 8 segons de l'Andreu. Correcte. I per part d'Ondarribia torna Bavenda, que havia desaparegut el primer quart. Sí, havia jugat, si no recordem, 5 minuts i una miqueta més del primer quart. Bavenda ni Burguin, quilos i centímetres a dintre per mirar de buscar aquest altre recurs. I ja desesperat, o un altre recurs per mirar d'enganxar-se al partit de nou. Doncs pues, com deia, a part de Burguin i Bavenda, m'acompanya Revuelto, Suárez i Dapo. A veure com inicia Cadí la Seu doncs, aquest últim quart i si és capaç de mantenir aquestes bones prestacions que fins ara ha mostrat. García dividint, Donaire dividint, treu Berciano a la línia de 3 punts, Berciano finta 3 punts, es para de dos, Berciano, descarada ho és a l'arena, sí, descarada sí que ho és, no es talla un pèl, la jugadora jove. Rebot de Babendam, que força, juga amb Franciel fort al pal baix, activitat frenètica de Franciel dintre de l'àrea amb la posició de Babendam, i podien ser 3 segons, no me deixa que juguin. I podien ser 3 segons, sí. I els àvis ho castiguen en falta personal de Franciel. Pilota de fons per l'equip basc, primer atac del aquest últim darrer quart, del definitiu, i que al seu recordem més 17, 64, 47. Dapo connecta amb Babendam. Babendam amb Suárez lluny de l'aro, avançada per Berciano, 9 segons de pressió. Suárez divideix, cap enfora. Dapo no sabia què fer, s'ha trobat amb la pilota i el tiro que no és convençut és fallat. El rebot per Franciel, poderosa, eh? Ni Babendam ni res, eh? Anava Babendam i amb l'ajuda de Patricia Berciano l'equip s'ha fet amb un rebot important. Transició, Berciano amb García, patat estàtic, novament, García, Berciano, busca el joc interior. Katia da Silva, rep, es fa un forat la brasilera, el rebot de l'hispano-brasilera i llàstima, que podia treure un 2 més 1. Sí, perquè ha agafat el rebot del seu tir i Babendam ha baixat el braç. Llàstima que no hagin tratat aquesta cistella. Jo creia que un dels problemes que podia tenir Cadí la Seu avui era la diferència de poder de lloc interior on arribi amb Babendam i Burguin per quilos i alçada. Estàs suposant un avantatge per nosaltres, perquè sí, hem sabut aprofitar molt bé. Exacte, les lectures que hem fet sobretot els segons 10 minuts ha sigut claríssim per aquí. I Katia da Silva, bàsquet des del tir lliure per anar mantenint i augmentant aquesta diferència, que ara és de 18, 65 a 47. Da Silva castigarà el segon tir lliure de la falta rebuda. 9 minuts, mentrestant 9 segons pel final del partit. Da Silva, segon dintre, Cadí més 19. I
controlant d'inici los arreones, eh? Vull dir, demostrant que si volen hauran de treballar moltíssim la falta de Berciano, aquesta era clara. Bueno, el desgast d'aquestes faltes amb Berciano pues, tampoc no és cap trasbals vist de moment. Que tenim Rosita a la banqueta esperant el seu moment. Canvis a Cadilaseu. Elsa, que ha fet una molt bona feina defensiva, torna a ser el Freixenet. I Càtia de Silva també, que s'ha estat pagant amb tothom per Vanessa Ablé. Un Ablé que posa la cara a tot arreu, eh? Sí, sí. Aquesta jugadora no, tampoc no s'arruga davant de ningú. Té una envergadura impressionant, no és una jugadora molt alta, però uns braços llarguíssims. El treball d'on arribi, el triple de Dapo que falla i el rebot, ara va amb la palmejat, buscava perfecte la Sergi Berciano, eh? Perquè ha vist com Revuelto mirava a Barguin, que estava sol amb el desajustament, i li ha tret el... De 3, García, falla Laura García al tiro de 3, rebot per Barguin, i Suárez al contraatac ràpid, de fet, és el que ha dit, i tiro de 3 de Suárez, de transició, bàsquet de la base valenciana, 16, Cadime 16, 66-50, Berciano, connecta amb Blé, Blé torna a Berciano, atac estàtic de Cadime, 17 segons de posació. Suárez apretant molt, Berciano, molt, Berciano, eh? Molt, no està fent ni un pas enrere, Patricia. Està aguantant molt bé, ha sabut frenar bé. Ha de créixer a partir d'aquí, sí, sí, no, això és una molt bona experiència per ella i ara mateix ho està resolent força bé. Sí, novament pilota per Cadime, Berciano amb García, García se recolza amb el bloqueig de Franciel, no, ha de recular, 8 segons de posició, 7, Franciel, haurà de resoldre, 5, Franciel de mitja distància, va al seu rebot, va Bendam també, va, falta de Babendan en atac. Treu-li, falta de Babendan en atac, eh? I li ha tret, eh? I això en teoria ha de ser tècnic, això dels colzes. Li ha tret la falta de Babendam, segur, ha de ser falta de Babendam, exacte. Sí, senyor, falta de Babendam. Falta de Babendam, amb els colzes a protegir-se, teoria... està creuada Babendam. Sí, Babendam està... Com algunes jugadors on d'arriba, que estan veient doncs, que no poden davant de Cadí i estan una mica fora de partit. Franciel s'asseu, torna Taraoré, s'asseu també Patricia Berciano. I gran partit de Franciel, eh? Ficant-hi la cara a tot arreu també. Sí, sí. Ha entrat Rosita per estabilitzar el joc, Traoré, o sigui que mantenim les prestacions, pilota al camp, García amb la pilota. Rosita, de dos serà, de dos, bàsquet de dos de Rosita. La qüestió anar sumant. I el partit equilibrat, eh? Amb aquest dos, com diríem, si hi ha un intercanvi afavoreix clarament a Cadí. Si intercanvi de cistelles, David? Sí, sí, no, ara mateix és això, és seguir treballant d'un defensa i anar aprofitant les opcions, perquè tot els minuts que vagin passant sense cap... I contraatac, eh? I contraatac, eh? I contraatac perfecte, eh? L'or de llibre, eh? Rebot Traoré, sortida Vanessa Blé i final de García i les jugadores on darrere, com dius tu, mirant-s'ho a l'altre costat. Sí, hi havia dos que no havien ni passat mig camp. Blé, defensada per Babendam, activitat frenètica, Revuelto sota l'or intimidada, per Freixenet, però s'ha fet un foradet, ha aguantat. Bàsquet de Revuelto, 70-52. A Ondarriga no li queda cap més remei que fer molts tiros, per guanyar aquest partit. Sí, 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 ha de trencar el partit d'alguna manera. I buscar atacs ràpids, sí, sí. Necessita molts tiros. Cadilaseu, Rosita temperant el joc, 14 segons de posició, 7-15 pel final i més 18. Laura García, aguantant, 9 segons. Falta de Babendam. Ja està. La lateralitat dels grans a vegades és tosca. És molt difícil, sí, perquè a més amb un bloc directe, que Laura ha sortit molt bé, intent d'ajuda lateral de Babendam. Falta. El pilot amb joc. I això també ens ajuda, perquè no creiem que on arriba trigui massa a estar en bonus. I en un partit d'aquestes característiques, poder anotar des de línia... Ara volia fer Rosita una assistència a Stilglise Castillo, no li ha sortit. Perfecta l'actitud del Duambé. Com ha baixat Cadí el balanç, com ha anat a per la pilota a terra... I Blé, que s'ha fet amb ella. S'ha fet amb ella i el que deia, em falta en la nostra, de la impotència. A la nostra zona defensiva i seran dos tirs per Vanessa Blé perquè, com dèiem, un d'arriba ja està en bonus. Jo penso que està quasi tocado i mort, sí, avui. Ara quasi. Tornen Lazy a pista, Quintero a pista, un, suposo amb recursos també Quintero des del tir de fora, o que dèiem, molts tirs, perquè és que si no, no hi ha temps. Blé, els dos tirs lliures, primer dintre. També l'efectivitat d'aquells tirs lliures ha de ser maca, eh? Sí, no comentarem res fins al final del partit, però per ara anem força bé. Pues Blé, el segon, també dintre, i tornen els 20 punts, on ja Cadí s'ha estabilitzat des de fa uns minuts. La transició d'Ondarribia, Cadí la seu no pot perdre la intensitat, no de cara al partit aquest, sinó de cara a la continuïtat del joc d'equip. Sí, sí. Va ben demà pel baix, amb problemes per treure sobre l'aix en aquests moments. Quintero molt lluny de l'aro, no troben la situació, no la troben, eh? Molt bé. Traoré anticipant, Traoré multiplicant-se amb les ajudes dels canvis, va intentant recular, l'alemana que se la deixa, bona defensa de Blay Traoré, transició de Rosita i buscant que s'allargui el temps de joc. Ara tot el temps va a favor nostre,
La desesperació està a les files basques. Ai, Laura. N'ha perdut unes quantes d'aquestes, sí, Laura García, la, eh? La única jugadora que potser li costa una mica per sota del, del seu del nivell seu esperat nivell, de moment. I del nivell de l'equip d'avui. Bargin no s'atreveix amb el cos a cos, tot i que ha guanyat bé la posició. Quintero de 3, falla, i va Vendam, perta el rebot. Perta el rebot. Va Vendam, Traoré, que diu, què fas per aquí, Tara? Li ha fet un toquecito, eh? Sí, sí. Coderana. I torna Lisset Castillo a pista, se seu Laura García i torna Marina Ferragut. I va Vendam, que no ha servit, eh? Que ha estat avui fora de partit. L'han fet fora a base de treball i d'anticipar i de lluita. 6 minuts i segons, Kadim és 20. A veure si tenim un final doncs, plàcid, plàcid. Jo penso sí, que sí, jo crec que sí, perquè les sensacions... No és que vulguin ni que vagin a canviar res, on d'arribi. No, les sensacions enfoquen cap aquí, eh? Rosa Pérez, no hi ha ni una pressió tot cap, ni allò de jugar-nos el tot pel tot, no? Pues no. I Lisset vol connectar amb Traoré, no la troba, decideix l'1 contra 1, es para de dos, la mestra. La solvència amb què estan resolent aquestes situacions és molt gran, eh? Però molt de veritat, molt, molt, eh? Molt gran, sí. I l'Aixi, pues, ah, jo me lo guiso, sí. Jo me lo como. Aquí té tot l'avantatge del món, aquest 1 contra 1 contra Rosita Pérez, ficant el cos i traient el que surti, que normalment com a molt és una falta, i dos llançaments des d'aquestes arribades en transició d'una base molt poderosa que costen de frenar, però bé, anem a veure. Kadim és 22, sí. Havia aconseguit ara la seva màxima diferència en el partit, l'Aisi que té dos tirs lliures, pues, d'aquí al final espero que sigui només de cara a l'estadística, sí. Tot això que faiguin. Segurament ella millorarà també els seus números personals, perquè fins ara no són res de l'altre món. Està en valoració 0 al final del tercer període i tot el que faci ara serà per sumar aquestes estadístiques personals, però tampoc no creiem que ajudi massa al seu equip en aquest tram final. Pues han convertit els dos tirs lliures, més 20 per Cadí, 5-34. Anem a veure si ens divertim amb jugades de Cadí, la seu d'intensitat. Vicent Castillo ha trobat perfectament a Traoré, ara el tiro se li ha passat, li perdonem, perquè tal com està el partit li podem perdonar. Ara l'Aisi ha connectat molt bé amb Bargin, una assistència bona, sí, que sense mirar. Sí. Pivot a bàsquet de la nord-americana. Atac ràpids, el que sí, dèiem. És el que dèiem, elles necessiten tenir moltes possessions per poder tenir opcions de fer punts. I que a dir la seu, pues, bueno, seria bo que no s'hi adormi amb això, sinó que intenti pues, mantenir, a part del control del partit amb les possessions, el cos a cos de Traoré, buscant el cos a cos davant del cos de Bargin. Sense espantar-se i jugant-li de cara, molt bé. I dos punts de la senegalesa. 76-56, l'Aisia Quintero del tiro de 3 de la Canària, falla a l'altre costat, Blay i Ferragut per la veterana, i Blay se li agafa els pantalons. Sí, perquè han sopegat. Per aquella, eh? Sí, sí, aquella, i s'ha agafat on no ha pogut. Per no caure la tant. La samarreta de Ferragut. Falta del temps. Sense discussió, aquesta. Aquesta no, la deixem aquí. Encara no estem en bonus, ara entrarem. Serà la banda per on d'arribia. Per on d'arribia, a manca de 4-47. I els 20 punts de coixida que ha dit la seu que ja ha agafat, ha entrat al tercer període. La veritat és que, com dèiem al principi abans de començar el partit, el calendari de Cadí la Seu era molt exigent al principi i era molt important començar sobretot agafant els partits de casa, tot el que es pugui, tot el que es pugui, perquè el nostre final de temporada de Lliga aquest any és tremendo, ven els tres grans de carrera i al final els últims quatre partits de Lliga, amb la qual cosa important sumar al principi, avui sumarem. Ara hi ha hagut la recuperació en el rebot de Vanessa Blé, Rosita Pérez dirigint la transició, ha agafat la samarreta, ha sortit amb la samarreta, molt bé Blé, traient a Lisset, el deixa cap a l'Asi, i ara de 3 la Rosita, de 3, sobre la posició, quin rebot acaba d'agafar, i l'altre Traoré, però les brasileñes aquí, les brasileñes lluitant, i ara intercepció de Rosita, Traoré, i sí, això podria ser antiesportiva, si m'apures, la impotència, que si no, la impotència total, perquè a més Burgin havia agafat el rebot, ha perdut la passada, i el públic agraeix aquest esprit de lluita continuat de Cadí, molt bé, molt bé. Perquè a vegades potser dius, no, Traoré, aquest rebot que ha agafat, potser obrir la pilota i tornar a jugar llarg i tal, però amb la dinàmica que porten, ella ha anat de cara a cistella, el que volia era doncs, el premi que es mereixia per aquesta lluita. Burgin a la banqueta, va vendre una pista, i avui no ha estat el dia de la jugadora americana. Realment, avui, aquestes dues jugadores americanes que semblava que havien de donar-li el canvi de sentit a l'equip d'on arriba l'any passat, avui no ho han demostrat. Avui no, avui la veritat és que és una base molt diferent a la que tenia l'any passat, que era Helen Luz, que és un altre estil de jugadora, més tiradora, més directora, però bé, avui realment els resultats no estan sent. 21 punts ara a favor de Cadí la Seu. Perquè Traoré converteix els dos tirs lliures, tornen els 22 punts de màxima diferència quan falten 4 minuts 5 segons i serà un final plàcid d'aquells que inclús aquí el Palau no és bo, no? Perquè el Palau els finals calents són agraden, més agraïts, més estimulants pel públic, però la imatge de l'equip
la imatge de l'equip, jo penso que excel·lent, bona, eh? Molt bona, molt bona, i a més a més amb els dubtes que teníem de la, de la... Mira, Abel, ficant-li la cara a Babendam, eh? I ara treu arribant, a tocar, amb duresa, i pilota, passa, i passes, i passa, sí senyor. Però estem molt donant bé un recital inclús a pesar de la diferència. Sí, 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 en una altra situació guanyes de 22, que en 3 minuts i ups, ja hem acabat, eh? Sí, sí, allò que es diu, va, deixem que maquillin, no? Sí, perquè clar, 22 punts d'avantatge, m'han quedat menys de 4 minuts. L'Aleix diu, sí, fixa't la discussió, eh? Sí, no, a mi l'Aleix aquesta m'ha donat unes sensacions una mica estranyes. Però bueno, no entén, per què me canvies, no? Diu, bueno, no sé, tu mismo, no? Bueno, anem a lo nostre. Pilota en joc de Cadí, Rosita Pérez seguint dominant el control de joc. Avui bon partit de Rosita. Bueno, la jove contra la veterana. Maria sí. Revolta és la segona en la que estira, sí, eh? Sí. La segona en la que estira, la Jael, pues bueno, s'ha caure. I a defensa no treballa, no passa res. No són tirs lliures perquè ara falta la possessió de pilota. Per tant, a tornar a defensar. Revuelto, Suárez, 3 minuts i mig pel final del partit, Cadí més 22, i a veure si seguim amb aquesta bona defensa de llibre de Cadí. Mira, ja la tenim, ja la tenim. Quasi, eh? Quasi, eh? Quintero, no, és que no saben què fer, eh? No saben què fer, eh? Realment és allò que dius tu, s'estan trobant amb no sé què, no poden buscar, eh? No, no, no troben sortides a res. Està improvisant els tiros, no busquen mai aquella referència o aquella situació que volem, que el tiro sigui allà. Perquè Cadí no ens deixa amb la defensa. Suárez, per treure de fons. Ferragut, a Traoré amb Revuelto. Ara tornem a refer el canvi. I aquí el farem una altra vegada. I pilota tocada, interceptada. Allà el president a l'ajuda. I Lisset, la veterana, diu, calma. Calma, eh? I aplaudiments perquè la defensa està sent de lliure. Traoré, l'1 contra 1. Aguanta, aguanta, aguanta. Havia fet pas amb xiulat falta. Però és d'aquells reversos que els àrbitres últimament... doncs consideren passes, el que passa que ha fet falta de Revuelto. I Revuelto contra tu. Sí, sí. Minuts a les joves, minuts a les joves de l'equip. Aplaudiments per Rosita i per Lisset, sí, que hem tornat un altre recital. S'ho mereixen, però s'ho mereix l'equip, sí, sí, al final avui serà i agraït al públic. Fèlia i Patrícia a pista, per acabar aquests 3 minuts. Aquest partit. I Traoré, pues, infal·lible des del tir lliure, eh? No hem fallat cap tir lliure en tot el partit. En tot el partit? Ni un. Espectacular. Per això diem que esperaríem al final del partit a dir-ho, però... Ara, punyeta, eh? I espanyem el primer. Però no havíem fallat cap. 79-50... 9 de 9 o 10 de 10. 79-56, més 23, 2 minuts 50 pel final, però segueix Cadí amb intensitat. Mira, mira, Blen Babendam, mira-la. Com l'obliga a allunyar-se. I això que fa 3 vegades més de pes, eh? Sí, sí. Fallo i el rebot per Freixeret, que aquí estem tots per treballar. Berciano, a la transició. Berciano a buscar divisions, ha buscat una assistència una mica d'aquella a terra, mira, Ovella, eh? Ovella, eh? Vanessa, i Celia, bàsquet de Celia Benet, però encara havia notat. Agraïda Blé, eh? Sí, sí, molt bé, molt bé. Blé al terra per assistir recuperant des del terra. Més 25, 81-56. Molt bé. Suárez, no trobem interior ni Ferragut ni ningú. Mira, mira Traoré, pagant-se amb quina defensa. Ferragut. Ara, és espectacular veure-ho. Molt bé, Vanessa. Això és difícil de descriure perquè s'ha de veure. I ha hagut de marxar Ferragut, ha hagut de marxar. A 100 metres, perquè si no, no troba... Per trobar els punts. 81-59, més 22, 2 minuts pel final. Freixenet connecta amb Blé, el pal alt. Blé canvia, Berciano. Berciano de 3, de 3, de 3. L'andalusa falla, però el rebot serà per Cadí. Pues l'havia tocat. L'ha tocat Ferragut, eh? Ha sigut Ferragut qui se l'ha emportat a fora, sí, sí, eh? Ha tocat ella segur, sense diferència. Canvi, suposo que serà un aplaudiment per Traoré, perquè ha fet un bon treball, Traoré. Perfecte, Traoré, aquests minuts que ha estat a la pista. Entra Franciel, bon treball de Traoré, que el públic li agraeix. Mala cara de Traoré, eh? Sí. Tothom vol semblar, que sempre té la mateixa cara, per això. Sí. És una jugadora que sempre... té un rictus molt de concentració i d'estar per la feina. I novament, Freixenet quasi que hi arriba. Revuelto de 3, Revuelto de 3, tio, dintre de Revuelto. Baixat a 19, perdut un parcial de 6 a 0. 81-62, 1-30. Berciano amb la pilota, falta de Suárez. Aquest dol, aquest duelo, no?, entre les dues té xispa, eh? La veritat és que sí, i Patricia l'ha enfrontat amb molta personalitat, amb molt de caràcter. Sense rebutjar el cos a cos. Està sortint perjudicada Suárez, que porta 4 faltes i que no ha pogut dirigir l'equip. Exacte. Berciano falla. Bueno, David, eh? Sí, mira. Allò que dèiem. Ens quedarem fins al minut 38, eh? Fins al 38. Berciano el primer que el falla i el segon dintre. Tornen els 20 punts.
on Cadí mourà doncs aquest partit, la pressió de Cadí, la pressió de pista, i la pressió de pista. O sigui que Cadí no totes, baixen totes, i dos cops, i ara bueno, va, ho solucionem amb una falta. Amb una falta de Menéndez sobre Revuelto, que porta Revuelto a la línia tir lliure, Sí. Jo crec que el que vol l'Andreu és continuar madurant l'equip davant d'aquests partits tan sovint, tan, tan seguits que ens queden. És evident que dèiem que teníem una pretemporada curta pel tipus de partit que ens toquen i perquè en venen molt de seguits. Dimecres mateix hem d'anar a jugar a Pista de Saragossa, vull dir que és un continu. Dissabte que ve aquí contra Estugassa, que és un altre partit que s'ha de guanyar sí o sí. Exacte. I per tant, doncs, aquests minuts que en altres circumstàncies podrien ser de les escombraries maldites o d'aquest mal nom que no ens agrada, doncs han de ser de treball i de seguir treballant i de seguir millorant. Recordem que dissabte que ve aquí la Seu contra Estruguesa, com deia ara el David, el partit serà a les 4 de la tarda. Sí, perquè coincideix amb jornada de masculins, Mausa, Eva, i per tant aquest partit de Cadí la Seu Estruguesa, que a més serà jornada de Fira la Seu, serà a les 4 de la tarda. I a 3:15 hi haurà el Mausa de Lliga Eva. Amb això estem entrant pràcticament a l'últim minut, el marcador que segueix amb aquests guarismes de més 19, recupera la Cèlia Menéndez, se'n va la Cèlia, va dintre, se'n va, força i treu falta, sí senyor Cèlia, sí senyor. Totes les jugadores fins al final. No baixa l'activitat per res, per res. 82-63, un Cadí la Seu que l'any passat s'entrenava sempre a guarismes alts, a més de 75 punts per partit, amb l'estil de joc que et comentaves, i segueix la mateixa dinàmica. Menéndez dintre, 20 punts, 83-63... Jo penso que potser ho ha notat tothom de l'equip. Menys Elsa Donaire, exacte, que si no anem equivocats no ha fet cap punt. Correcte. La resta totes han notat. Cèlia també converteix el segon tir lliure, 84-63, més 21, i la pressió de pista, sí. I som, Aquí ja ho anem per tot. Ara estem dubtant si anar el 2 contra el racó, no hi anem. També és important els averages, vull dir que això tampoc no hem de perdre de vista. Aro passat, Ferragut bàsquet... Més 19, Cadí, 84-65, Franciele amb Berciano. Berciano que passa a camp per jugar un dels últims atacs del partit. Menéndez, que rep un cop de Revuelto, recupera, demana el bloqueig. Perfecte, el bloqueig i la continuació de Menéndez. Freixenet de 3, Freixenet de 3. Ai! Se surt plorant, però... No, ha sigut al revés, Ha sigut sí, Pavendam, que se li han portat la samarreta a Menéndez. La samarreta que s'ha vist, però s'ha vist per aquí volant, com si fos que hagi un estel, No era verda la samarreta que estaven agafant. I al final podem donar la falta a la lluita del rebot ofensiu, que portarà Pavendam al tir lliure. 31 segons. A veure, doncs com deien, també és important el tema dels averages, perquè, bueno, de Rivi és possible que sigui un equip dels que s'estigui jugant coses amb nosaltres a final de temporada. O esperem que siguin coses importants. Sí, coses importants, evidentment. Espero. Evidentment. Home, avui després d'haver, no sé si tenen temps de repassar algun marcador que s'hagi donat ja amb aquesta lliga femenina, però hi havia un Olesa Canàries de dos equips que a priori, sempre a priori, abans de començar, són equips de perfil, diguéssim, d'aquest de mitat baixa de la taula, i sembla que ha guanyat l'Olesa a la pròrroga de dos. Sí, de dos punts. Falta ara de Revuelto. Bueno, es queixa Revuelto perquè fins ara les hi ha totes amb atac aquestes, Seran dos tirs lliures per Patricia. Patricia, no? Berciano, sí, que és la que puja la pilota. Pues Berciano no passa, se dirigeix cap a la línia de tirs lliures per castigar aquesta falta. 84-67, recordem, amb més 17 per Cadí, que ha agafat aquesta iniciativa entre el minut 15 i el minut 22 i ja no està mogut d'aquí, Sí, sí, la veritat és que ha sigut un inici força interessant i després ens ha tingut l'encerta, s'havia de mantenir fins i tot ampliar en moments puntuals l'avantatge. El segon sí de Berciano, més 18, 85-67, 29 segons. La pressió de pista de Cadí, han de sortir, troben a Ferragut per desembossar, però segueix la pilota del camp defensiu. Segueix la pilota del camp defensiu, passe llarg, l'ha trobat molt bé Suárez. Ferragut, que aconsegueix el bàsquet amb una arribada de transició de tràiler, castigant aquí la defensa de Cadí. Ble, amb Franciel, 16 segons, 15... Els més 16, 13, 12, Berciano l'últim atac, Freixenet, el públic aplaudeix el final de partit de Cadí, Menéndez que busca Freixenet de 3, no, de 2, treu a Ble, Franciele, l'últim segon, i diuen que no, però valia bàsquet, valia el bàsquet de la brasilera. Hem jugat la pilota fins al final, hem trobat un tir, i la veritat és que molt bones sensacions en aquest partit. Un Cadí la Seu que ha tingut un debut somiat després de les renovacions de la plantilla. Sí, teníem el dubte de com estarien les incorporacions, si havíem tingut temps o no de fer-se l'equip, però l'estil de joc, si alguna cosa ha demostrat és que tant Traoré com Frangel i veiem com ICP, Patricia i tal, l'equip, molt content l'equip, molt content. Molt content.
Suposo que ara el públic corresponsal no es mou ningú. Gran partit de Cadí. Recordem, 85-69. Primer al sac. Primer al sac. Coses importants. El mateix estil de joc que l'any passat. La mateixa comunió amb la gent de la grada. I la veritat és que el treball ha estat molt, molt bo i d'un altíssim nivell durant molta estona del partit. Per tant, són unes sensacions i unes bases, diguéssim, del que ha de ser la temporada més que sòlides i més que bones. Si et sembla, mentre s'hi fan arribar l'estadística i anirà a buscar l'Andreu per veure quines són les seves primeres sensacions d'aquesta temporada, segur que bones, segur que bones. Llegir. Jo vaig a buscar-ho, tu et fas amb les estadístiques i fas el repàs numèric del partit. Perfecte, doncs mirarem a veure que acabin d'imprimir-se aquests els números del partit, que sempre doncs ajuden a entendre millor el que ha passat durant l'encontre. Entenem doncs que